Bon dia. Avui comencem la segona i darrera jornada d'aquest quart congrés. Deixeu-me presentar el senyor Pere Aragonès, nascut a Pineda del Mar. Veiem que cada un que passa per aquí és d'un origen diferent, no tots som de Barcelona, que ja toca això, ja toca. És llicenciat en Dret i màster en Història Econòmica, ha ampliat estudis en polítiques públiques per al desenvolupament econòmic a la Kennedy School of Government de la Universitat de Harvard. Ha estat professor associat de la Universitat de Perpinyà. En l'actualitat està elaborant una tesi doctoral, no sé si hi ha aquestes coses, sobre la política econòmica de la Mancomunitat de Catalunya, i hem apropiat en aquest àmbit de l'Institut d'Estudis Catalans. Diputat al Parlament de Catalunya, regidor d'Ajuntament de Pineda del Mar, és secretari d'Economia del Govern. És la responsabilitat de la negociació dels pressupostos de la Generalitat des del 2013, un assumpte molt fàcil, eh? I ha impulsat iniciatives legislatives en l'àmbit de la banca pública, la política fiscal i la protecció dels deutors hipotecaris. També un tema doncs, molt fàcil, no? Bé, aquí em sembla que trobarà un ambient una mica més fàcil que en aquestes negociacions. I ja li cedeixo la paraula. Gràcies per venir a fer la presentació. Senyor Colomines, molt bon dia a tothom. Directora de l'ICAEN, membres de l'Institut d'Estudis Catalans, assistents al Congrés, veig representants de col·legis, d'organitzacions de consumidors, per tant, sigueu benvinguts. Ens van convidar al Departament d'Economia i Hisenda de la Generalitat a fer doncs, l'obertura d'aquesta segona jornada del Congrés d'Energia de Catalunya, del quart congrés. Li hagués agradat al vicepresident i conseller d'Economia, Oriol Junqueras, poder fer ell personalment l'obertura, però en aquests moments està al Parlament, aquest matí li toca una compareixença parlamentària, per tant, es prioritza la retre comptes davant dels nostres diputats i diputades i em va demanar doncs, que pogués representar el Departament de Vicepresidència, Economia i Hisenda avui en aquesta jornada. Un dels principals objectius dels debats d'aquest quart congrés és analitzar, i abans ho comentava amb el senyor Coromines, les interrelacions entre els conceptes d'energia, territori, medi ambient, qualitat de vida i també l'economia local. I nosaltres des del govern hi coincidim plenament, entenem que és un debat cabdal, que l'energia és un pilar fonamental de la nostra economia. La història del nostre país, la història econòmica del nostre país, també es pot explicar des del punt de vista de la història energètica del nostre país i com els diferents models energètics han anat en paral·lel en els canvis en el model productiu. A Catalunya sempre es parla des del punt de vista de la política econòmica de la necessitat de nous models productius, doncs no hi haurà nou model productiu sense nou model energètic. Perquè l'energia té un impacte molt rellevant tant sobre el nivell de benestar de la nostra societat com evidentment sobre el desenvolupament econòmic i territorial del nostre país. En el model energètic actual, des del govern, considerem que hi ha tres febleses importants que cal posar de relleu i cal posar de relleu per combatre-les. En primer lloc, l'elevada dependència dels combustibles fòssils i nuclears. En segon lloc, la pobresa energètica i l'exclusió energètica que té un impacte social important en una societat que malauradament cada vegada és més polaritzada, més que no pas més desigual. Potser quan fem servir els indicadors de desigualtat veurem que aquesta desigualtat es va matisant lleugerament amb l'evolució econòmica dels darrers 2-3 anys, però sí que és més polaritzada. I per tant, en una situació d'una societat polaritzada, no només hem de parlar de pobresa energètica, sinó també d'exclusió en l'accés a l'energia. I la tercera feblesa és l'elevat impacte mediambiental del model actual, emissions de gasos d'efecte hivernacle, tot el canvi climàtic que s'està produint i els elevats nivells de contaminació atmosfèrica que afecten la nostra salut.
La transformació del nostre model energètic és un dels grans reptes que tenim plantejats com a país, en paral·lel a tots els altres reptes des del punt de vista polític, social, ambiental i econòmic que tenim sobre la taula i que hem d'afrontar. Perquè no són uns reptes que poden esperar avui per demà, sinó que ja tenim aquí la situació, els canvis ja s'estan produint i si no actuem els canvis es produiran en contra dels plantejaments que es poden fer en aquest congrés i que des del govern compartim en molts aspectes. Alguns dels reptes, com deia, més rellevants que tenim per als propers anys són l'abastiment amb energies renovables autòctones, distribuïdes i properes als punts de consum, l'abandonament del consum de combustibles fòssils, sobretot en l'àmbit de la mobilitat, l'eficiència energètica en els edificis nous i vells, i afegiria aquí, amb la conversa que teníem ara, que no només és una qüestió d'eficiència, sinó també l'aportació positiva, el saldo positiu des del punt de vista de consum i producció d'energia que pot fer la nova edificació sobre el conjunt del sistema, i el desenvolupament i la implantació de totes les eines tecnològiques que ens permeten gestionar de manera més eficient l'energia, des de la producció fins a l'àmbit del consum. I aquí enllaço amb el paper dels consumidors. El consumidor ha de tenir en aquest nou model un paper central, un paper molt destacat, i l'ha de tenir també en el procés de transició cap a aquest nou model que tots plegats hi estem compromesos. En els propers anys cada vegada serà més rellevant el fenomen de reducció de costos, sobretot per la introducció i la millora tecnològica, en l'àmbit de l'energia solar fotovoltaica, dels sistemes d'emmagatzematge, tant siguin les bateries o en l'àmbit dels cotxes elèctrics, la mobilitat elèctrica, que afavorirà que cada vegada els consumidors formin part d'una forma més activa del mercat elèctric. Tenim, però, obstacles legals amb una clara responsabilitat de governs de l'Estat espanyol que han pres decisions per afavorir aquestes barreres d'entrada en l'àmbit, per exemple, de la producció, de la distribució i uns mecanismes no prou transparents, no prou entenedors de mecanismes de fixació de preus en l'àmbit del mercat de l'energia. I hem de passar d'un sistema energètic centralitzat a un model energètic distribuït i també més democràtic. Entenem que tota l'evolució tecnològica ens permet avançar en aquest camí i podem dir que ja el tenim aquí, que ho tenim a l'abast. No és una qüestió de futur, d'esperar que això vindrà, no, és que ja està aquí aquesta possibilitat i la tenim a les nostres mans. Actualment, a l'Estat espanyol, a diferència dels estats del nostre entorn, no hi ha un pacte sobre el model energètic que ofereixi un marc polític estable amb principis i objectius per a la política energètica alineats amb els objectius en l'àmbit de la Comissió Europea, en l'àmbit d'Europa 2020, però també en molts altres àmbits d'aconseguir un model econòmic que avanci cap a una menor desigualtat en l'àmbit social i una major sostenibilitat des del punt de vista ambiental. El govern espanyol actual no només no ha impulsat aquest pacte d'Estat sobre l'energia, sinó que actua amb una visió excessivament curtterminista que a la pràctica està impedint i dificultant aquesta transició energètica cap a un model més distribuït, més democràtic i més sostenible. Avui encara no sabem quina és la visió del govern central respecte al sistema energètic a llarg termini. Podríem fer molta broma sobre els fenòmens meteorològics a curt termini que el president del govern espanyol creu que poden alterar o poden modificar el cost de l'energia elèctrica, però com que tampoc estem per bromes, creiem que sí que hem de destacar que més enllà d'aquestes anècdotes el govern espanyol no té una proposta de pacte de l'energia a llarg termini. Si aquest és un dels elements fonamentals, un dels reptes que ha d'afrontar qualsevol societat com la nostra, de la mateixa manera que hi ha d'haver-hi pactes en l'àmbit, pactes d'Estat, en l'àmbit laboral, en l'àmbit de la sostenibilitat del sistema de pensions, en l'àmbit de la salut, i ha de ser també en l'àmbit de l'energia. En la línia, des del nostre punt de vista, dels objectius de descarbonització de l'economia que també compartim amb institucions de la Unió Europea.
Aquest pacte no existeix a nivell d'estat, però nosaltres, que sí que volem un estat per poder fer pactes com aquest, volem afrontar seriosament aquest debat sobre el sistema energètic, entre moltes altres raons, perquè estem convençuts que és la millor manera de preparar el futur del nostre país és actuar des del present. Fa dues setmanes el govern va aprovar les bases pel Pacte Nacional per la Transició Energètica de Catalunya, unes bases que constitueixen la referència per assolir un consens polític i social que permeti afrontar la integració de les millores tecnològiques i superar els reptes específics de Catalunya en l'àmbit energètic, per avançar cap a un model energètic, competitiu i alineat amb els principis en l'àmbit comunitari. El document, que vostès ja coneixen, ha estat debatut amb agents socials i amb el sector, i ara doncs, entraran al Parlament per la seva presentació i negociació amb els grups polítics, i aquí els convidem a participar-hi, a no tenir prevencions de que aquest debat sigui el més públic possible i el més interactiu possible. Els demanem que hi participin amb tota l'energia, mai més ben dit. La funció d'aquest pacte és orientar la transició cap a la sobirania energètica, cap a un model on les energies renovables i tota la millora tecnològica situïn el ciutadà en el centre del sistema energètic, un sistema que tingui el consumidor com a punt de referència, i entenent que el paper de consumidor no s'ha de limitar a la visió clàssica del que és un consumidor, sinó també hi ha consumidors que poden ser generadors, generadors en altres àmbits, parlem del ciutadà productor, però aquí hi ha consumidors que poden ser generadors d'energia i uns consumidors que podem disposar de més eines per gestionar el nostre consum, fer-lo més eficient i responsable. Aquest document, que vostès ja coneixen, identifica 7 eixos estratègics. En primer lloc, garantir el dret fonamental d'accés a l'energia i la defensa dels drets dels consumidors, considerant-lo com a dret fonamental dels ciutadans, per evitar les situacions de pobresa energètica, amb algunes mesures directes. Aquí hi ha el debat sobre com s'ha de millorar la definició de bo social, o indirectes, com la implantació de solucions d'estalvi i d'eficiència energètica en els habitatges, doncs, que també requeriran del suport financer que sigui necessari, protegir les persones en risc d'exclusió i millorar la relació dels usuaris amb les companyies subministradores i millorar el coneixement energètic del conjunt de la ciutadania. En segon lloc, el segon eix estratègic és garantir l'abastament energètic amb qualitat i fiabilitat en el subministrament. Aquesta transició cap al nou model energètic en cap cas ha de posar en perill l'abastament ni la fiabilitat del subministrament, perquè evidentment dificultaria això en si mateix la seva implantació. El tercer eix és assolir el màxim nivell d'estalvi i eficiència energètica en l'economia i en la societat catalanes, proposant actuacions de promoció de la renovació de processos en la indústria, el vehicle elèctric o la renovació energètica d'edificis. I en aquest sentit, la Generalitat ha de ser un exemple de bones pràctiques i ja estem treballant, i ho intensificarem en els propers anys, l'adopció de mesures d'eficiència energètica en tots els edificis, tant en els edificis de nova construcció, incorporant aquests criteris en tota la licitació d'obra pública, però també en la millora de l'estoc existent d'edificis per part de la Generalitat. Aquí hi ha alguns instruments que estem treballant relacionats amb el Pla Juncker per tal d'afavorir, posar a disposició de les administracions públiques catalanes, no només de la Generalitat, instruments financers per afrontar aquestes inversions de cares a millorar la qualitat energètica de les infraestructures públiques, dels edificis públics. El quart eix és maximitzar la utilització de les fonts d'energia renovables i fonamentalment les autòctones, les més properes des del punt de producció al punt de consum. I en aquest sentit és clau l'elaboració d'un marc regulador d'àmbit català que fomenti l'autoconsum a partir d'energies renovables i el desenvolupament de xarxes distribuïdes, com promoure l'aplicació d'una nova fiscalitat energètica i ambiental que gravi el consum d'energia tant en funció de les emissions contaminants com del volum del consum.
I un altre element, la planificació territorial és un element essencial en aquest debat per determinar millor les ubicacions de les fonts d'energia i garantir que els beneficis reverteixin en el territori. El cinquè eix és fomentar la recerca i la innovació energètica com a vectors d'eficiència i de creació d'activitats empresarials. La recerca aplicada en els àmbits del vehicle elèctric, de les energies renovables, d'emmagatzematge d'energia, de xarxes intel·ligents o d'aplicació del Big Data al sistema energètic són clau per avançar en la transició cap a aquest nou model. I en aquest sentit, el govern, amb l'estratègia de recerca i innovació per l'especialització intel·ligent, l'acrònim és RIS3CAT, emmarcat dins d'aquesta estratègia en l'àmbit europeu, que pot comptar també i compta amb els fons FEDER. De fet, la meitat dels fons FEDER estaran abocats a l'estratègia RIS3CAT. En aquest sentit, estem impulsant projectes de recerca col·laboratius entre els centres de recerca i els centres tecnològics. Les empreses del sector energètic també hi participen per tal de desenvolupar noves solucions tecnològiques que permetin accelerar aquest procés de transició amb totes les garanties. Alguns dels altres projectes que s'emmarquen en l'àmbit de l'estratègia RIS3CAT, com tot l'àmbit de Fab Labs dins de la xarxa Cat Labs, de laboratoris d'innovació, han de permetre també que hi participi el consumidor en aquest desenvolupament d'innovació en l'àmbit energètic. El sisè eix és la democratització de l'energia i la participació de la societat en el nou model energètic. Un nou model que basat en les energies renovables, un model distribuït que requereix la implicació de la societat civil i, per tant, aquest congrés és una notícia excel·lent, aquest quart congrés, i per tant el govern estem satisfets de que es celebri i en recollirem evidentment les conclusions. Em sembla que demà mateix tenim doncs, una trobada amb el vicepresident del govern i conseller d'Economia i Hisenda, amb els organitzadors del congrés, per tal de poder rebre com a govern les conclusions dels debats i de les ponències que avui doncs, celebraran en aquesta sala. I el darrer eix és l'exercici de les competències plenes en matèria d'energia per part de les institucions catalanes en el marc de la Unió Europea, requerint el desplegament de legislació i normativa pròpia amb un nou model de governança amb els corresponents reguladors i operadors dels mercats energètics, on la implicació dels municipis ha de ser fonamental, i també doncs, la implicació en tant que consumidors i generadors d'energia a les institucions municipals. En definitiva, i acabo amb aquesta idea, els reptes que tenim per davant són molt importants. El debat que esteu tenint aquests dies aquí per al govern és un debat absolutament rellevant, i en definitiva perquè les decisions que es prenguem sobre el model energètic estan estretament relacionades amb les decisions sobre el model de país, que aquest govern treballa perquè aquest model sigui un estat independent, aquest debat que estem construint de tots plegats, amb l'objectiu de tenir al final unes institucions, un estat, que posi els interessos i el benestar del ciutadà en el centre de les decisions i les polítiques públiques, també en l'àmbit d'energia. Per tant, molts bons desitjos a les ponències d'avui, esperem doncs, que en traieu el màxim profit i demà doncs, estarem dolorosos de poder rebre les conclusions d'aquest congrés i sobretot també, doncs, en la mesura que ho tinguem al nostre abast, aplicar aquestes conclusions en les polítiques públiques de la Generalitat. Moltes gràcies. Bé, molt bon dia. Comencem amb la primera de les sessions. En Josep Bunyès, que és el primer ponent, ens s'incorporarà un cop, encara no arribant, ja s'incorporarà. A veure, a la sessió d'avui hi ha com quatre coses plantejades, veig en el programa. No? El problema és si és possible els 100% renovables a Catalunya amb les competències de política energètica que tenim. No? Bé, jo crec que el secretari d'Economia ha començat a avançar algunes d'aquestes possibilitats. Com apliquem les polítiques energètiques perquè incorporin els valors de sostenibilitat a dins del model de Catalunya, les conseqüències de mantenir el model actual i casos d'èxit. Bé, la taula que em toca a mi moderar. Hi ha quatre intervencions que van molt lligades amb tot plegat d'aquests canvis que ara diem que estan en transformació, no?
Però jo abans de començar aquestes quatre presentacions, deixeu-me que faci una mica un enllaç de per què estem en transició energètica. No? Sabeu que aquesta setmana, diguem, és una setmana intensa en matèria d'energia. Vam començar amb el cicle de debats de transició energètica dilluns. Ahir presentàvem la Fira de la Biomassa a Vic. Avui i ahir el Congrés també d'Energia de Catalunya. Demà la jornada dels mercats energètics a nivell estatal, també a nivell Catalunya i a nivell internacional. És a dir, que és una setmana, diguem-ne, intensa per parlar d'energia. No? Dius, i això per què està passant? Està passant perquè s'estan produint canvis de veritat. Llavors, el dilluns, amb el cicle de debats, va acabar amb una intervenció del moderador, en Martí Savall, no? Que li venia d'algú del públic, que li havia donat un paperet, que li feia una reflexió al voltant de coses que passaven fa 120 anys. I eren reptes que tenien fa 120 anys. Eren reptes com ara, ningú de nosaltres hi era, per cert, però els reptes que hi havia en aquells moments eren molt semblants als actuals. Eren que les grans ciutats, els carrers estaven plens de femtes de cavalls, i l'altre gran repte, que jo sempre l'identifico amb la pel·lícula Mary Poppins, la contaminació que teníem a les ciutats per la crema de carbó. Doncs aquests eren dos reptes que feien les ciutats diguem-ne, absolutament insostenibles. El cas, per exemple, de Londres va ser paradigmàtic amb un episodi de mortalitat per la contaminació no de les femtes, sinó del que respirava la gent, i amb això se li havia de buscar solucions. Solucions que van venir de la mà de la tecnologia, claríssimament. No? Per tant, hi havia uns reptes i hi havia unes tecnologies que van poder-hi donar una solució. I quines tecnologies van ser aquestes? Fixeu-vos, tecnologies que són les que fa 120 anys ningú s'imaginava i avui per nosaltres formen part de la normalitat més absoluta. Quines van ser? El motor de combustió tèrmica, aquesta va ser una de les dues tecnologies que van sortir a aparèixer per solucionar el problema de les femtes dels cavalls. Això amb el senyor Calvens, que era el primer cotxe motor tèrmic, el primer cotxe tèrmic que posàvem, no a la carretera, als camins, perquè de carreteres no n'hi havia, en els camins, era el primer que hi posàvem i funcionava amb un recurs energètic que era conegut de feia molts i molts anys, però que s'utilitzava relativament poc, que es deia petroli. Bueno, aquesta va ser, diguem-ne, la gran sortida amb una solució que darrere d'aquesta solució, que insisteixo, anava a treure femtes de cavalls, va portar associat doncs, el model que coneixem ara de mobilitat, no? I les oportunitats que ja es van obrir. Si algú es pensa que hem arribat a tenir les carreteres que tenim, a tenir el trànsit internacional de vaixells amunt i avall amb petroli, a tenir refineries, a tenir pous, a tenir benzineres d'avui per demà, no. Hem necessitat aquests 120 anys per tenir el model que tenim, que avui coneixem. No? Tant això va donar resposta a un d'aquests reptes. L'altre repte que teníem, insisteixo, les cases de la pel·lícula Mary Poppins, que ens ho posa molt clar, no? La contaminació de la ciutat per la crema de carbó, va venir de la mà d'una altra tecnologia, que la posen el nom de Nikola Tesla. Quina tecnologia era? Era la que permetia fer arribar l'electricitat, que en aquells moments ja hi era, però que només donava servei al voltant d'allà on es generava aquesta electricitat, fer-la arribar a distàncies molt llunyanes, entre d'altres, a les grans ciutats. Per fer això va caldre la conversió de la corrent contínua en la corrent alterna. Això també es produïa exactament en aquells moments. I és quan comencem amb la construcció d'embassaments als Pirineus que tiraran línies cap avall per arribar a portar l'electricitat a les grans ciutats. Aquesta electricitat va permetre deixar de cremar a dintre de les cases. Jo he dit lo de la xamanea de la Mary Poppins, però és que a casa cremaven per tot, cremaven per fer llum, cremaven per tot. Cremaven per escalfar-nos, per tant, van ser d'alguna manera les dues grans tecnologies que van permetre solucionar aquests reptes. I van portar una sèrie de conseqüències, que són les que avui tornem a tenir com a repte. Quines són? Doncs bé, la primera de totes, aquesta energia que ens va, elèctrica que ens va permetre arribar a les ciutats en grans instal·lacions, han donat lloc a un model plenament centralitzat. Centralitzat que, per tant, requereix d'unes inversions molt altes que les pot fer, aquell que les pot fer, que bàsicament no som els ciutadans, no? Aquesta és una de les conseqüències que va portar això. I, per tant, el que podríem dir la geopolítica de l'energia. Algú que fa 120 anys no era ni plantejable, no? Anar a guerrejar pel món per controlar el petroli no era ni plantejable. Bueno, va portar aquesta conseqüència, la geopolítica de l'energia, insisteixo. També va portar que els sistemes de finançament, tal com els tenim ara plantejats per infraestructura energètica, estiguin plantejats per fer megagrans inversions. Per tant, quan plantegem rehabilitar un edifici no sabem ni com posar-nos-hi, perquè no està pensat per rehabilitar edificis, està pensat per construir
gasoductes, perquè ens entenguem. No? Per tant, aquí, de nou, aquest xoc entre aquest model que tenim i el model que ens agradaria tenir. No? Més coses que han passat en aquest model, òbviament, tot el tema dels gasos d'efecte hivernacle, tot el tema del canvi climàtic, de l'escalfament global, no? A mesura que hem anat cremant més combustibles fòssils, i de nou, aquell de la Mary Poppins, la contaminació atmosfèrica a les ciutats, que ja no es produeix perquè cremem combustibles fòssils i sòlids a dintre de casa, sinó que es produeix perquè continuem cremant combustibles fòssils aquest cop al carrer. Però si abans hi havia una concentració de cavalls, que no sé quin número de dies, de cavalls reals, de veritat, dels de quatre potes, dels que feien les femtes, si abans hi havia una concentració de cavalls, ara la concentració de cotxes s'ha multiplicat com a mínim per 1.000, no? A dins del mateix espai. Per tant, de nou, tornem a tenir aquest mateix repte damunt la taula. Dius, bé, el tema és, així és com fa 120 anys vam identificar que hi havia unes tecnologies que podrien aportar solucions amb tot això, les tenim ara per donar-li respostes amb tot això? Doncs fixeu-vos, aquí és on ve el debat ara. Aquesta, vosaltres que ja aneu pel quart congrés, però porteu tota la vida barallant-vos en el món de l'energia, jo crec que estan posant-se damunt la taula aquestes noves tecnologies, aquestes que han de produir aquesta transformació. No? I avui, a la taula rodona, que a mi em toca moderar, una mica les anirem veient, no? Per on van. Per exemple, en Josep Bunyès, no? Que ens venia a parlar d'edificis passius, edificis desconnectats, jo diria, de fet, edificis connectats, no es tracta de desconnectar-nos, connectats per vendre energia, o cedir-la, o regalar-la, o per fer el que vulguem amb aquesta energia. Per tant, canvi absolut, aquesta megacentrals a edificis que tenen instal·lacions que generen energia. Canvi de model, del model gros al model petit, no? El veurem. Quines presentacions més teniu, no? Damunt de la taula, l'energia distribuïda. Bé, l'energia distribuïda no serà distribuïda com les xarxes elèctriques no estiguin preparades per fer realment aquesta distribució entre tots nosaltres, no? Inversió, com invertim en aquests nous models que volem tirar endavant, no? Que insisteixo, no tenen res a veure amb aquestes grans inversions a les que estem acostumats, i tot això com ho fem intel·ligent, no? Doncs a veure, dius, quines tecnologies són les que hi ha sobre la taula, no? Per fer tot això viable? Doncs mireu, n'hi tornen a haver dos. I aquestes dues seran les que desplegaran tota la resta i que van molt lligades en aquelles dues primeres. D'aquelles dues primeres hem parlat del motor tèrmic, que anava associat al petroli. Òbviament no parlaré del motor elèctric perquè és més vell que el motor tèrmic. Per tant, no és aquest, la revolució no és aquesta. La revolució és la bateria, no és el motor, no és la bateria. És emmagatzemar energia elèctrica. De fet, aquests dies tot el que hem estat veient dels preus del mercat elèctric, ja ho sabeu tots, tenen a veure perquè l'electricitat no s'emmagatzema, tot va a temps continu. Per tant, aquí doncs, és una mica allò de... el que arriba a l'últim posa el preu. No? Bé, aquí apareix un element, que és la bateria, que no és un element nou, perquè diem de què fa, jo diria que gairebé 180 anys que la coneixem, però que la transformació radical l'ha fet fa 20 anys, perquè algú ha de pagar aquestes transformacions radicals. La primera transformació radical l'ha pagat tot el sector dels mòbils, dels telèfons, de la telefonia mòbil i dels ordinadors portàtils. Però clar, aquests al final gairebé ja en tenen prou. La segona part de la revolució, qui l'ha de pagar? Doncs mireu, els mateixos que van pagar la primera part de la revolució, que va ser el sector de l'automoció. Aquests van ser els primers que van pagar la primera part. La tornaran a pagar els mateixos. Són els que desenvoluparan clarament la bateria per fer moure els nous cotxes elèctrics. Per això aquí hi ha una de les claus. Ja sabem, jo sempre dic qui paga la festa, perquè això és impagable a nivell d'administracions públiques. I ha sortit, d'alguna manera, qui farà les inversions grosses. No? Per tant, aquest ja el tenim aquí identificat. I aquest és el que ens permetrà, de nou, aquests edificis de consum gairebé zero, o consum en balanç positiu, o models distribuïts d'energia entre comunitats, ja no de veïns, comunitats d'edificis. Aquí, per exemple, avui hi ha en Santi d'Estavanell, això ells ja ho estan fent al Ripollès, posant justament un cervell, que és una bateria una mica més intel·ligent que no només un emmagatzemador d'energia, no? Per redistribuir-la entre tots els que hi participen. Bueno, aquest és el futur, no? No només en una zona rural aïllada, a tot arreu. I aquest és l'element que ens ho permetrà fer. L'altre element que apareix aquí, que ens canvia tot el sistema i ens permetrà fer el canvi, el que ens permetrà fer la transició energètica, si és que el tenim, és la digitalització de l'energia, o per ser més concrets, la digitalització de la xarxa de distribució elèctrica. Aquest és l'altre element que ens ho permetrà fer. Me'n torno amb el Nikola Tesla, el de la corrent contínua transformada en corrent alterna per poder transportar els electrons a molta distància. Reculem.
No només necessitem que els electrons vagin a molta distància, també necessitem que es moguin entre els diferents veïns. I això vol dir renunciar a l'altre model? No, per això a mi la paraula desconnectar no m'acaba d'agradar. Aquí hem de tenir el bo de tot arreu. No es tracta de... Hi ha el dolent, vale, fora, però el bo, mantenim-ho. Per tant, es tracta de combinar els dos models, connectats, però no només perquè ens vinguin electrons de molt lluny, també perquè ens vinguin electrons de la casa del veí, no? Aquest és l'altra tecnologia. Què tenim ja aquí sobre l'escenari per fer canviar el model, no? I aquí, evidentment, apareixen tots els nous reptes dels que esteu parlant aquests dies i que molts encara ni ens els estem plantejant, Per exemple, el famós Big Data, ho comentava el secretari d'Economia, no? Posar el Big Data també a l'energia, però que ja hi és, són les dades dels comptadors, però el que passa és que no són nostres. Algú havia pensat que no hi era el Big Data, clar que hi és, aquest és el tema dels comptadors digitals, no? Bueno, de qui són aquestes dades? I fixeu-vos, aquí una dada, una reflexió lligat amb això, que aquests dies ha estat sortint als diaris, això que Google ha comprat els termostats Nest. I aquest senyor per què es posa en aquest lío, no? És per una quantitat astronòmica. Dius, què se li ha vingut al cap? Home, que li ha vingut al cap. Les dades li han vingut al cap. Què fan aquests termostats? Saben quan engeguem la calefacció. Saben aquestes coses. I això, lligat amb un model d'economia que cada cop va més cap a l'electricitat, que s'està electrificant, per tant, aquí podem parlar d'aerotèrmia, de bombes de calor, saber, poder-li dir a un client teu, perquè aquest senyor acabarà sent també un distribuïdor elèctric i una empresa energètica, dir-li, escolta, si baixes un grau la temperatura, et baixo el preu. Ostres, això és el que està fent. És veritat, aquí no acabem d'entendre-ho, perquè no utilitzem gaire l'electricitat per escalfar-nos. Tots sabem que no és tant un tema d'ineficiència, perquè no ho és, sinó un tema de preus, de com estan gravats els diferents combustibles, no? Bueno, coses que venen, no? Coses que venen que haurem d'estar-hi molt al tanto. Els edificis de consum gairebé zero, consum balanç positiu, sí, els edificis nous ja seran així el dia que algú ens digui com han de ser, no? Perquè de moment encara no ho tenim clar. I això que l'any vinent tots els edificis públics nous ja ho haurien de ser. I l'any 2021 tots. Però escolteu, els edificis nous al final són l'anècdota. Perquè el 90% del parc el tenim amb certificacions energètiques per sota de la lletra E. Feinada és monumental, no? Dius, i això com ho resoldrem, no? Perquè, insisteixo, amb aquests models de finançament, Pla Junckers inclòs, pensats per megagrans infraestructures, no acaben de donar resposta en aquestes coses que són molt més petites. N'hi ha moltes, però molt més petites, no? Per tant, un altre repte que també hem damunt la taula, no? Reptes nous. I els reptes vells els sabem, que n'heu estat parlant aquests dies. No tindrem renovables com no tinguem territori on posar-les. Aquests són els reptes coneguts de fa 20 anys. Per això he dit que això no és la transició, perdoneu. Aquest és el vell amic que no hi ha manera que ens el traguem de sobre i el resolguem. Però aquest no és la transició. La transició són tots els altres. No? Per això nosaltres quan hem fet el document de bases de la transició energètica, li hem volgut posar un dibuix perquè llegir no tothom llegeix i molts llegim en diagonal. Doncs escolta, amb una imatge, que quedi clar de què estem parlant, no? I la imatge és molt clara. Escolteu, un edifici amb autoconsum, li hem posat el fotovoltaic perquè és el més senzill de fer, li hem posat un cotxe elèctric carregant en el mateix edifici i li hem posat una supertorre elèctrica que diuen, i aquesta què hi fa aquí, no? És perquè s'entengui el que volem dir, amb dos fletxes, amb doble sentit, no? Això és la transició. L'altre és més de lo mateix que encara tenim per resoldre. Si això som capaços de fer-ho, canviarem el model. Si no, doncs això va per llarg, no? Llavors, insisteixo, la transició és anar deixant unes coses per agafar-ne unes altres. La radicalitat possiblement no hi serà. Per això insisteixo que ull amb la desconnexió, que la desconnexió vol dir que deixem coses que també són bones. No? Doncs aquests són tots com ho haurem d'anar afrontant-ho. No? Llavors, ara amb les diferents... Jo estava intentant fer una mica de temps, a veure si arribava en Josep, com que en Josep veig que no ha arribat, doncs gairebé començarem doncs, per la segona presentació, no? Per la Montserrat, que ens parlaràs justament d'energia distribuïda per zones urbanes, no? El que comentàvem ara, llocs petits. No serà senzill tampoc això, eh? No. Ara, em sentiu bé?
Vale, doncs soc Montserrat Mata, presidenta de Melcat, que us parlaré d'unitats d'energia distribuïda per a zones urbanes. Val? Faig una petita presentació, bueno, moltes gràcies tant a l'organització del Congrés, al Quim, i a la presentació, que a més, tal com me l'han feta, lliga molt amb el contingut de la ponència, o sigui que ja anem més o menys en línia. Vale, doncs he dividit la presentació en 5 parts. Primer faré una petita presentació de qui som, Melcat, i ja entraré amb el que és aquesta unitat d'energia distribuïda de zona urbana i el seu sentit i el lligam amb l'emmagatzematge. D'aquí de l'emmagatzematge veurem una mica l'estat actual. La normativa que va lligada a aquesta unitat d'energia distribuïda en zona urbana i les possibles característiques. Val? A veure si ho faig bé ara. Vale, doncs Melcat som una cooperativa d'enginyers i científics que ens vam sortir de l'UPC, que vam començar a pensar-ho l'any 2012 i ens vam constituir el 14 i fa un any i poquet que treballem, i que el nostre objectiu és desenvolupar el vector emmagatzematge, amb la idea de que fent una transició energètica fa falta desenvolupar aquest factor perquè sigui sostenible i tant ambientalment com socialment. I el que fem nosaltres és definir, desenvolupar, instal·lar i gestionar l'emmagatzematge elèctric, dotant-lo d'un sistema de gestió i control intel·ligent que li doni durabilitat, eficiència i que ho integri bé a la xarxa i especialment al mercat elèctric. Val? Així parlarem una mica de la necessitat d'aquest element i comencem parlant de lo que és la necessitat de l'emmagatzematge. Aquí tenim la visió general del sistema elèctric, especialment, i veiem, antigament teníem una necessitat, bueno, hi havia necessitat d'emmagatzematge i per un cantó es feia gran emmagatzematge a través d'hidrocarburs i també teníem els tenim, bueno, tant un com l'altre els tenim, els bombejos d'aigua que es van desenvolupar en el moment que es va desenvolupar la nuclear, que sobrava energia a la xarxa. I això ho tenim molt lligat, són emmagatzematges de gran dimensió. I després teníem emmagatzematge de petita dimensió, bateries semblants a les dels cotxes, els refugis, a llocs on no arribava la xarxa, molt lligats al consum concret d'un lloc concret. I ara ens trobem amb tota l'energia distribuïda en què hi ha una dimensió intermitja que és la que s'està desenvolupant actualment, val? Que es va lligada tant a les xarxes de distribució com als grans consumidors, com a la generació distribuïda. Aquí una mica per veure la necessitat de l'emmagatzematge, doncs veiem una visió a l'esquerra, penso que es queda a l'esquerra també. A l'esquerra hi ha la demanda d'un dia a l'estat espanyol i a la dreta la generació eòlica d'un dia a l'estat espanyol, a baix hi ha tota la setmana. Veiem que si la demanda, la generació eòlica va creixent, doncs sí que ens podem alimentar tota la demanda, però ens sobrarà energia que haurem de pagar o gestionar adequadament. I si ho féssim bé per no haver de generar tanta energia, doncs la idea seria que la mitjana de demanda fos semblant a la de generació i per tant hi hauria d'haver algun element que guardés quan s'obre i que en posés quan en falta. Val? I això, aquesta és la idea de l'emmagatzematge i la necessitat de lligar, equilibrar consum i energia. Per altra banda, vist des del consum, veiem també a l'esquerra el que havíem fet antigament, no? Un lloc aïllat que tenia unes càrregues, doncs agafàvem tota la generació que érem capaços de generar en aquell lloc, l'emmagatzàvem a les bateries i anàvem gestionant. Això ara ja es pot fer amb entorns més grans, gràcies a la tecnologia del Big Data, com dèiem, de la intel·ligència artificial, de l'electrònica de potència, que ens permet gestionar quantitats d'energia molt més grans del que fèiem antigament i de les noves bateries d'aquestes dimensions intermitges, bateries o altres sistemes d'emmagatzematge. I d'aquí surt el que en diem nosaltres unitat d'energia distribuïda per zona urbana, que són cèl·lules d'energia que permeten generació, ús, emmagatzematge i la gestió d'aquesta energia associades a diferents necessitats locals de la dimensió que faci falta. Aquesta estructura ens permet, la reproducció d'aquesta estructura ens permet desenvolupar un nou model de xarxa i que a més ens permet una certa sobirania energètica. Aquí lligant
tot el tema urbà amb el tema rural, hi ha zones on no hi ha tant consum i hi ha més generació. També des de Melcat estem treballant el projecte Estaralot, que és associar amb un parc eòlic generació elèctrica, això està dintre el RIS3CAT, que ens han parlat abans, un projecte subvencionat FEDE, en el qual intentem fer que els parcs eòlics siguin gestionables. I ara hi ha una fase de desenvolupament de tot el producte, una altra de pilot, que aquest encara no el tenim ben lligat, i en què voldríem lligar-ho també en els municipis on està el parc eòlic i poder fer una unitat d'energia distribuïda rural. Bueno, ara mirem una mica com està, perquè com heu vist, la base de tot és tindre una bona gestió de l'energia produïda localment, consumida localment, i l'hem d'amagatzemar i l'hem de gestionar. Veiem una mica com està el tema d'amagatzematge. I aquest és un dels punts importants d'aquesta ponència, que veig que ja n'ha parlat l'Assumpta, però del vector amagatzematge com un vector tan important com la generació o com el consum. Veiem que en el món ja hi ha moltíssims punts d'amagatzematge, instal·lacions d'amagatzematge. Els americans, el laboratori Sandia, han fet una base de dades de totes les instal·lacions d'aquest tipus, una mica importants. Parlen de 1.500 projectes, que són uns 200 gigawatts d'amagatzematge, dels quals 1.000 projectes ja estan en operació, que són 150 gigawatts, i d'aquests, de dimensió aquesta mitjana, aquí he tret els sistemes de bateries, són en operació uns 500, que ja és un gigawatt, i n'hi ha sobre la taula quasi 1.000. Mirem a Europa com està, i aquí hem més agafat els d'un megawatt a 10 megawatts, i veiem a l'esquerra teniu el que està projectat i a la dreta el que està en operació, que ja n'hi ha moltíssimes instal·lacions d'aquestes dimensions al món i a Europa concretament. I ara veiem aquí una mica l'estat tecnològic. Veiem més a la dreta els que estan ja amb una tecnologia més madura, veiem totalment a la dreta el plom àcid, les bateries de tota la vida, i els bombejos d'aigua. I veiem a la zona central de desenvolupament el ioliti, i una mica cap a l'esquerra ja hi ha coses com el sulfur de sodi, que ja es fan bateries d'aquestes importants. I veiem també les de flux, que també estan agafant un nivell de desenvolupament important. I aquí també, en el mateix sentit, veiem una mica com estan evolucionant els preus i el tipus d'instal·lacions que hi ha actualment en operació. Veiem especialment aquí, la idea era veure com està baixant el preu d'aquesta tecnologia, comparant-la també amb la tecnologia de fotovoltaica. Això ve d'un congrés que es fa a Múnich cada any, ja d'amagatzematge, anteriorment era de fotovoltaica, i que de solar, i que s'ha anat separant en dos subcongressos, i per això comparen una tecnologia amb l'altra, però veiem que els preus estan baixant al mateix ritme que han baixat tots els panells fotovoltaics. I aquí veiem una mica instal·lacions reals, com són aquestes instal·lacions reals. Aquí veiem una que hi ha a Alemanya, que ja són 5 megawatts, està associada a una xarxa de distribució municipal, i de ioliti aquesta. La de baix és espanyola, de Red Eléctrica, de 3 megawatts, 3 megawatts hora, 1 megawatt de potència que hi pots amagatzar durant 3 hores. Aquí n'hi ha unes d'americanes i unes d'asiàtiques, també del mateix estil, amb un altre component, ja no és ioliti. Aquí en tenim també unes altres, aquesta, la de baix, diguem-ne, l'he posat perquè es veu una mica la dimensió d'un megawatt hora, un megawatt hora, és com una caixa de camió gros o de transport marítim. I aquí de sulfur de sodi, que ara n'estan posant molt als Estats Units per recolzar la xarxa. La de baix representa que és portàtil, suposo que és movible més que portàtil, però que ja són dimensions importants ja. I ara parlem una mica de la normativa. Tenim l'Estat espanyol, que ha fet el Real Decret d'Autoconsum,
que accepta, cosa que ja és bo, accepta l'amagatzematge en les instal·lacions, el que passa que els hi posa una penalització econòmica important. Esperem que això es rebaixi, perquè de fet, excepte el PP, tothom està en contra d'aquest Real Decret, però sí que el que sí que és important és que ja accepta l'amagatzematge en les instal·lacions, que quan vam començar no sabíem massa, vam anar a la Direcció General d'Energia i ens van dir, mira, parleu amb el Ministeri perquè no sabem si podem permetre o no permetre o amb aquest tipus d'instal·lacions que ens proposeu. I després hi ha la llei de distribució que ens limita la capacitat de compartir energia, i que ja veurem que va una mica en contra de la direcció en què es proposa la Unió Europea. I una altra resolució important que també he fet destacar aquí és que hi ha una resolució del desembre de l'any passat que permet a l'energia distribuïda participar en el que són els mercats d'ajustos del sistema elèctric. I per què és important això? Perquè hi ha un tema que sempre ens havien acusat i que de fet en la sessió d'ahir es va parlar de que les renovables o tot el tipus d'energia distribuïda no està pensada per seguir el sistema elèctric i per tant és intermitent. I per tant hi ha tot un problema que es resol i que actualment s'està resolent amb els mercats d'ajustos que en diuen del sistema, de com fas la regulació d'aquest sistema com fas aquesta regulació i es fan mercats en principi, però només us permetia entrar-hi a l'energia convencional i ara ja es pot entrar i poden entrar a l'energia distribuïda. El problema és que ens demanen entrar-hi en unes dimensions molt grans, val? Llavors aquí serà un altre punt de treball. I què ens diu la normativa europea? Bueno, catalana no en tenim, perquè no tenim competències sobre el tema i hem d'anar a remolc d'uns i dels altres, no? Què diu la normativa europea? Doncs ara hi ha una cosa que en diuen el paquet d'hivern, que ja estan plantejant el nou sistema energètic i que destaquem dos temes concrets. Un és la proposta de directiva sobre mercats intern de l'electricitat i que ja proposen tot de figures que ens aniran molt bé per aquesta visió que tenim del nou sistema elèctric. Ens parla del consumidor actiu, després veurem, de l'amagatzematge, que el fa independent de les xarxes de distribució, de la comunitat local d'energia, també un element molt, molt interessant. Ens parla dels agregadors i dels agregadors independents, que aquest sembla que sigui molt evident, però l'Estat espanyol no és possible. Ens parla de la gestió de demanda, de punts de càrrega, d'empreses, aquí també, empresa responsable del servei d'ajustos, que és tot el tema aquest de la regulació de la xarxa. I després també estan desenvolupant un nou codi de xarxa i l'estan fent ja amb la visió d'aquesta directiva. I de fet ja tenen aprovats certs apartats, que en principi són reglaments i per tant no cal ser transposats directament, i que ja parlen, per exemple, de l'agregador. I parlant d'aquesta normativa europea, destaco aquests elements que hem dit, no? El consumidor actiu. El consumidor actiu és un personatge que pot ser individual o en grup, important, que consumeix, emmagatzema i ven energia, sense que aquesta sigui la seva activitat principal. Aquest és un element molt important i que va molt lligat al que nosaltres dèiem, la unitat de generació o unitat d'energia distribuïda urbana, i com dèiem l'altra, és la comunitat local d'energia, i aquesta comunitat local d'energia li donen fins i tot el dret de fer distribució sempre i quan estigui lligat a les entitats locals. Per tant, també és un punt molt important i de canvi de model. Tenim això, l'agregador independent o independent, que podrà participar en els mercats de cara al conjunt de consumidors. Després parla de l'amagatzematge, com a element important, que el deslliga de la distribuïdora i l'operadora, cosa que també és important.
I després, aquest element que a mi m'ha agradat destacar, que és l'empresa responsable dels serveis d'ajustos. Tornem a trobar en la regulació i ve de que en altra proposta de normativa es parla de que tots els que quedin integrats a la xarxa han de tindre responsabilitat sobre la regulació de la xarxa. I com fem això? Ho podem fer de forma agregada, cedint les responsabilitats, etc. I aquí és un dels punts on l'amagatzematge i el qui gestioni l'amagatzematge pot fer un paper important. I, bueno, d'aquí, tornem a les unitats d'energia distribuïda per zones urbanes, que nosaltres estem intentant desenvolupar i que podem, que en aquest moment de la legalitat que tenim ara, les associaria més a les entitats municipals i locals perquè poden créixer i poden permetre i tenen una quantitat de consum important i que a més hi podríem integrar un altre problema que és tot el tema de la mobilitat, associant-ho a càrregues de vehicles elèctrics, càrregues de bicicletes elèctriques, etc. No? Cosa que ens permetria reduir tot el tema de contaminació. I quins elements tenen aquestes unitats? Bé, tenen una unitat de control, gestió de dades i comunicacions que ens permet l'optimització del sistema i la regulació del sistema. Inclouen diversos sistemes de generació, si és urbana, bàsicament fotovoltaica, però segons en quins entorns poden ser altres sistemes de generació. Inclouen una xarxa per englobar tot el consum. Inclouen un sistema, en principi, de bateries. L'altre dia es va parlar de l'hidrogen. Segurament l'hidrogen pot arribar a fer aquest paper en un moment més avançat de la seva tecnologia. Ara mateix tenim en el mercat fàcil tota la part de bateries. Després tenim tot el tema de proteccions, evidentment. Quan parlem d'aquesta unitat d'energia urbana també intentem reduir el consum perquè sigui el màxim autoabastible. I després també proposem això, tot el tema del vehicle elèctric. I la dimensió que nosaltres ens estem imaginant i estem treballant és de 50 kW a 1 MW en potència i de 100 kWh a 3 MWh en potència. I bé, jo acabo la meva exposició aquí i ja seguirem més endavant. Gràcies. De fet, has acabat amb el que paga la festa, com dic jo, és el cotxe elèctric, perquè tot el que has explicat de l'evolució de la bateria, això és evident que si no hi ha molta inversió a darrere, no avançaria. Tots sabem que portem... Has parlat que aquestes bateries eren com les dels cotxes, perdona, les de plom àcid, que són les que tenim en sistemes aïllats a la muntanya en aquests moments, que venen de fa anys, no? Tant, aquesta transformació només fa 20 anys que s'ha produït i la va produir aquell que la necessitava, la telefonia mòbil i els portàtils. Aquests ja no en necessiten més. Qui en necessita més ara? Per això ara hi ha aquesta gran oportunitat, no? I clar, lliga tot, per tant, fa viable la generació distribuïda, que fins ara no era viable, no? Per tant, acabem enllaçant tot i de fet... M'agrada molt que comentis lo de les directives del paquet d'hivern. A mi no m'agrada dir-li paquet d'hivern, perquè això és un nom que va ser com se la va batejar quan no tenia nom. Ara ja tenen nom. Ara són les d'energia neta per tots els europeus. Tothom parla de la directiva de renovables, de la directiva d'edificis, de la directiva d'eficiència, i tothom es deixa la directiva del mercat elèctric. Ves per on? És la gran directiva. Perquè les altres hi han canviat quatre comes i són les mateixes. La que és radical és la de les normes comuns del mercat elèctric. Si agafem l'anterior directiva i aquesta, realment és on veus la transició energètica entre aquestes dues directives. No? Per tant, això diguem-ne, no sabem a la velocitat. Segurament als que estem aquí ens agradaria que això anés de ja, demà ens aixequéssim i tot canviat, però bueno, va cap allà. No? Bé, ara la següent ponència una mica és bueno, finançament, no? Sí. Com ho paguem tot plegat, aquest nou repte, no? Joana Mundó és llicenciada en biotecnologia, màster en enginyeria ambiental i està a Coserveis.
Molt bé, doncs bon dia a tothom. Jo vinc d'Ecoserveis, que som una entitat sense ànim de lucre, que ens dediquem a, sobretot i resumint molt, a fer de pont entre la tecnologia i la societat, no? Intentar acostar aquests dos mons. I avui vinc a parlar-vos de finançament. Per què? Doncs perquè, tot i que hi ha encara molts reptes tecnològics, tenim tecnologia molt potent i molt competitiva i en gran part doncs, les barreres que ens trobem a l'hora d'impulsar projectes d'energia sostenible, de renovables o d'eficiència, tenen més a veure amb temes administratius, regulatoris, polítics o com en el cas que ens ocupa de finançament. I doncs una mica si ens mirem el referent europeu amb temes de finançament de projectes d'energia, que és l'Energy Efficiency Financial Institutions Group, que és un think tank d'entitats financeres i també de promotors de projectes, que es dedica una mica doncs, a impulsar l'agenda en aquest sentit. Veiem que han identificat doncs, diferents barreres per al finançament de projectes d'energia. Quan parlem de projectes d'energia estic parlant de qualsevol cosa, eficiència o renovables. Una de les barreres principals és l'accés a la informació. Quins serveis d'energia hi ha disponibles per a la indústria, quins hi ha pel sector residencial, quins hi ha per la petita i mitjana empresa, etc. No? Uns costos de transacció molt elevats. L'altre dia parlava amb una empresa de serveis energètics i em comentava que venia d'una reunió amb una empresa i portaven un any negociant el contracte de rendiment. Per tant, són temps molt llargs i que dificulten doncs, evidentment les inversions en aquest sector. No? Una falta d'estandardització, tant amb temes tant des del sector energètic a nivell de mètodes de càlcul, dels rendiments, etc., com a nivell del sector financer, no? Del que se'ns demana, si jo vull anar a demanar diners per finançar un projecte d'energia. No? Vaig a un lloc, truco una porta, em demanen tot un dossier, vaig a un altre, em demanen una altra cosa diferent. No? Doncs, evidentment això també és una barrera. Retorns d'inversió llargs, de vegades poden ser que siguin inversions amb retorns d'inversió llargs, però de vegades tampoc estem tenint en compte que si jo sóc una indústria, per exemple, i inverteixo en millorar l'eficiència, doncs això no només se'm retornarà en forma de l'estalvi energètic, sinó que això potser catalitzarà un augment de les vendes perquè el preu unitari del meu producte serà més barat i per tant doncs això farà que el retorn també sigui més curt. No? Vull dir que hi ha tota una sèrie de paràmetres indirectes que tampoc no s'estan tenint en compte. D'altra banda, incentius financers desalineats. Si jo em vull renovar la casa i estic de lloguer, doncs òbviament jo fer la inversió no la faré. El meu propietari, com que no rebrà els beneficis directament d'aquesta inversió perquè no hi viu, doncs tampoc la farà i doncs aquí aquesta inversió queda estancada. Com es comentava també ara al principi la senyora Assumpta Ferran, els productes financers existents no estan adaptats per projectes d'eficiència energètica. És a dir, estan molt pensats per grans infraestructures, però tot el que són projectes petits i mitjans queden orfes i no se sap massa bé com finançar-los. Quan inverteixes en eficiència energètica, l'eficiència energètica és una garantia en si mateixa, perquè et garanteix que s'alliberaran uns recursos per tornar aquest crèdit. Jo si vaig al banc per comprar-me un cotxe, segurament en una hora tindré ventilat els contractes i tindré el meu crèdit per comprar-me el cotxe. I el meu cotxe començarà a perdre valor des del minut 1 en què jo el tingui. En canvi, una inversió en eficiència energètica augmentarà el meu patrimoni, alliberarà uns recursos per tornar aquests diners i per tant és una garantia en si mateix. I això és un missatge que tot el sector financer encara no té prou assimilat. L'accés al finançament, sobretot això, el que comentàvem, pimes o projectes petits i mitjans, i també una cosa que es comenta bastant des de les empreses de serveis energètics és la por a externalitzar l'energia, no? A que vingui una S a fer-me gestió energètica i després li faci al meu competidor i aquí hi hagi una pèrdua de coneixement intern. Aleshores, simplificant molt, què passa? Doncs que l'escenari és que el sector energètic i el sector financer no parlem la mateixa llengua, no parlem el mateix idioma, no ens entenem, i això acaba sent una barrera per impulsar projectes d'energia. Per això va néixer el projecte que he vingut a presentar-vos, que és la plataforma Enerinvest, la plataforma pel finançament de projectes d'energia.
Va néixer principalment per generar confiança entre la comunitat d'inversors i la comunitat de promotors, millorar la informació tècnica, legal i financera disponible i també difondre, bueno, fer una recerca i difondre experiències d'èxit i mecanismes de finançament innovadors. És a dir, en definitiva, acostar aquests dos mons que ara mateix doncs, estan a les antípodes. No? Com ho farem això? Doncs, a part d'una plataforma virtual que la podeu consultar a la web enerinvest.es, no, pretén ser també una plataforma d'entitats, d'organitzacions, de promotors, d'entitats financeres, és a dir, anar creant una comunitat que aglutini aquests dos mons, que fomenti el diàleg i que faci doncs, acostar posicions, identificar necessitats que vagin sorgint alternatives per superar les barreres que comentàvem abans. Quin tipus de coses fem? Doncs es fa, s'organitzaran esdeveniments col·lectius, esdeveniments de networking o això que en diuen de matchmaking, no? Per posar en contacte promotors buscant finançament, financers buscant projectes. S'estan fent una sèrie de webinars també, ara al març n'hi haurà un, si us apunteu, si us registreu a la web doncs ja rebreu la informació. S'estan fent grups de treball específics per temàtiques, fòrums, assessorament i recerca també de mecanismes de finançament innovadors. Aleshores, resumint i per deixar molt clar què és Enerinvest. Enerinvest és una plataforma per aportar solucions tècniques, legals i financeres per tal d'enfortir la confiança entre el sector financer i el sector promotor per tal de impulsar projectes d'energia sostenible. Què no som? Important, no som un inversor, o sigui, no tenim milions darrere per invertir en projectes, em sap molt greu. Això ens truquen sovint per preguntar-nos o no. La idea és crear justament aquest marc que afavoreixi doncs, que es mobilitzin aquestes inversions, perquè el capital hi és, el coneixement tècnic hi és, el que falta és desbloquejar les dues parts. No? Qui som ara mateix? Bé, això està finançat per un projecte europeu, o sigui, el finançament inicial ve d'un projecte europeu, on els socis som els que veieu en aquesta diapositiva, som administracions públiques, experts en energia, promotors de projectes, i a part d'això doncs, hi ha tota la comunitat que s'està intentant crear d'inversors no? a través de grups de treball que opinin, que validin, que ens ajudin a entendre quines necessitats tenen i també de promotors perquè també opinin, ens plantegin les necessitats i posar en comú i intentar dissenyar mecanismes innovadors. I ara mateix... un dels recursos que tenim disponible, bueno, a part de tots els esdeveniments que si us registreu a la web doncs podreu estar al dia, doncs és la web en si mateixa, no? On hi penjarem, bueno, on hi tenim documentació de referència, tipus models de contractes, llistats de subvencions per comunitats autònomes, etc. També hi ha enllaços d'interès, òbviament, l'Enerin Tool, que és una eina que us explicaré més tard, i el que en diem el mapa d'experiències. El mapa d'experiències és un mapa d'experiències innovadores en termes de finançament. El que hem fet és fer una recerca del que s'està fent aquí i a Europa en temes de finançament de projectes d'energia sostenible. Llavors s'ha fet tot un esforç de buscar aquests projectes i classificar-los en funció de categories i estratègies que fan servir, que creiem que té bastant valor no? aquesta categorització perquè apunta bastant les tendències cap a on s'han d'anar. No? S'han trobat tres grans categories, una és la de mecanismes de finançament innovadors, l'altra és d'agrupació i d'estandardització i suport als projectes i després instruments específics segons tecnologies. Llavors, si visitem a la web això, veiem i entrem en el mapa aquest, veiem que hi ha diferents subcategories dins de cadascuna. Per exemple, en el cas de l'estandardització i els mecanismes d'estandardització i suport, doncs, tenim estratègies d'agrupació d'inversions, no? que un municipi el que fa és agrupar inversions petites en diversos municipis per tal de fer-les possibles a nivell financer i fer economies d'escala. Llavors, si bueno, i totes les subcategories que podeu,
que podeu veure aquí si remeneu una mica la web. Si entreu en una subcategoria us trobareu amb diferents exemples de projectes que estan utilitzant aquesta estratègia i si entreu en un projecte doncs us trobareu una fitxa amb la informació del mecanisme que fan servir, quins són els agents involucrats, etc. El mateix per les altres categories, no? A nivell d'instruments financers innovadors, doncs ens trobem, per exemple, a Europa hi ha una tendència molt clara de la creació d'empreses de serveis energètics públics o semipúblics, no? Vull dir, en molts d'aquests instruments que estan apareixent, l'administració pública té un paper molt important i no parlo a nivell d'aportació de capital, sinó parlo a nivell de facilitar processos, d'agrupar inversions, de fer de mediador entre això, sectors que estan molt desconnectats actualment. I un últim apartat que ens va semblar interessant eren instruments adaptats a tecnologies, perquè hi ha projectes que per si mateixos, per les seves característiques, han impulsat el desenvolupament d'instruments propis, com és el cas molt evident de la rehabilitació energètica d'edificis, perquè són inversions que tenen un retorn molt llarg, que moltes vegades depenen del sector residencial, costa molt de desbloquejar i m'ha alegrat molt sentir que des de la Generalitat s'estan impulsant també instruments financers en aquest sentit. I per últim, l'altra eina que estem desenvolupant i que actualment no està disponible en la plataforma, però que sí que ho estarà a partir de maig, principis de juny, és el que en diem l'Enerin Tool. L'Enerin Tool és una eina d'assessorament i de trobada. Només us puc ensenyar un esquema perquè encara l'estem desenvolupant, però la idea és que tingui dos mòduls. Un en què se t'assessori sobre el teu projecte i un altre en què t'ajudi a trobar finançadors o projectes. Tu pots entrar com a promotor de projecte o com a inversor que vol invertir en un projecte. Si entres com a promotor, poses una sèrie de característiques tècniques, el lloc on vols fer el projecte, la inversió necessària, el tipus de tecnologia utilitzada, etc. I llavors el que et fa és que et proposa mecanismes de finançament adequats, subvencions aplicables i quina és la legislació aplicable en aquest àmbit. Si ets un inversor, doncs, poses els paràmetres de la teva inversió, si vols que el beneficiari sigui públic o privat, el nivell de maduresa tecnològica, quina és la fase del projecte i et suggereix mecanismes de finançament més habituals. Si vols anar més enllà i vols passar al mòdul de trobada, el que fas és, doncs, amb les mateixes dades que s'han introduït abans, apretant un botonet et sortirà una llista, si ets un promotor, de possibles finançadors que financien el tipus de projecte amb les característiques que tu has introduït. Tot privat, o sigui, no hi haurà dades de contacte ni res, la persona haurà de sol·licitar el contacte amb el finançador i si l'altre li dona accés, doncs ja es posen a contacte i ja poden començar a negociar, no? I viceversa, si sóc un inversor i vull invertir, poso uns paràmetres i m'apareixerà una llista de projectes que estan, o, bueno, de promotors que estan buscant finançament pels seus projectes i se'ls posarà en contacte. I bé, una mica això és tot fins ara, fa un any més o menys que hem començat aquesta plataforma, per tant encara estem en fase d'anar dotant de continguts la plataforma i anar desenvolupant les eines i us convido a que us registreu i a que estigueu una mica al dia del que anem fent i del que va sortint. A l'abril o començament de maig hi haurà un d'aquests esdeveniments de networking entre finançadors i promotors. M'imagino que aquí la majoria entreu més a la categoria de promotors i us convido doncs, a participar-hi. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joana. Si em permeteu, aprofito les teves paraules de parlaves dels contractes de rendiment de serveis energètics, la plataforma d'inversió que ha comentat el secretari d'Economia, per explicar-vos una mica tot això, perquè tot just ahir vam aconseguir aprovar una eina fonamental perquè tirin endavant els serveis energètics a Catalunya i perquè tirin endavant el pla d'eficiència energètica als propis edificis i equipaments de la Generalitat de Catalunya. Què va aprovar ahir el govern? Doncs va aprovar cal que tots els edificis i tots els departaments de la Generalitat prioritzin els contractes de rendiment amb garanties d'estalvis amb totes les renovacions energètiques que facin. Això seria un paper mullat si no fos perquè hi afegeix que es pot fer a 12 anys. Aquesta era la clau. A veure, tots els que heu participat en aquest món dels serveis energètics
Sabeu que per retornar les inversions amb els estalvis, si ho hem de fer en 4 anys, que és com estan previstos els contractes de serveis, i que quan arribes als 4 anys menys un dia vas apuradíssim a veure si et donen una pròrroga de 2 anys i aquí s'acaba el tema, més enllà de canviar 4 leds, no canviem res. Bé, allargar-ho a 12 anys era la gran aposta. Per tant, hem aconseguit, ja dic, insisteixo, això es va proveir, que la Generalitat pugui tirar endavant renovacions energètiques en contractes de rendiment a 12 anys. Per tant, aquí ja és molt més fàcil que una empresa de serveis energètics pugui entrar perquè durant 12 anys podran tirar endavant el seu projecte. A més, el contracte fa alguna... L'acord de govern diu una altra cosa, diu que tant els serveis de manteniment com els d'eficiència energètica estan assignats a la mateixa empresa. Aquest era el gran escull, també. Això són concursos diferents. No, això és el mateix concurs, perquè estem parlant d'un servei d'eficiència energètica que, òbviament, ha d'incorporar el manteniment. Bé, això després, diguem-ne, de negociacions amb la Conselleria d'Economia, amb la Conselleria d'Afers Exteriors, que és qui porta la contractació, i l'Institut Català d'Energia, hem aconseguit ajuntar-ho i que això tiri endavant, no? I fa aproximadament 5 mesos, això va ser cap al mes de juny aproximadament, el govern va aprovar una altra cosa, que és el que referia el secretari en Pere Aragonès, que era la plataforma d'inversió per projectes d'eficiència energètica amb la modalitat DSES, que això justament el que perseguia, i tots els que esteu més o menys en aquest món ho coneixeu, sabeu que en aquests moments els projectes d'eficiència energètica computen com a deute públic. Per tant, nois, apaguem, vam-nos les administracions, no? A veure, això que perseguia? Doncs que si aconseguíem treure'ns-ho del deute públic, que és el que es va proveir, perquè ahir es diu una cosa, que és que aquestes instal·lacions no són propietat de la Generalitat, per tant, ens traiem el deute nosaltres, nois, el deute li passa a l'empresa de serveis energètics, clar, li passes amb un altre, el problema. Aleshores, aquella plataforma d'inversió que es va aprovar cap al mes de juny, el que pretén és justament comprar aquests actius, de manera que el deute tampoc el té l'empresa de serveis energètics, sinó que el té la plataforma. Llavors, clar, aquí dins necessitem que hi hagi molts projectes, perquè si no tu has començat dient una cosa, que són els costos de transacció, que com no hi hagi molts projectes aquí dins, no surten els números. Penseu que això ho vam intentar fer, el BEI, el Banc Europeu d'Inversions, té una cosa semblant, que de fet es diu el Fons Europeu d'Eficiència Energètica, que el gestiona el Deutsche Bank. Bé, doncs allà els projectes, si no tenen una inversió mínima de 3 milions d'euros, ja no s'hi posen. Dius, escolti, que per renovar edificis amb els 3 milions d'euros no podem ni... què hem de fer? Per tant, queda tot fora. Aquesta plataforma d'inversió justament el que busca són projectes, de fet, poden arribar a començar a 100.000 euros. Però clar, si són de 100.000 euros en necessitem molts, perquè si no els costos de transacció són superiors. No? Bueno, aquestes eren dues línies per poder-ho dinamitzar, perquè és que si no això no tirarà endavant. No? Llavors hem buscat, allò, quan totes les normatives et priven fer les coses, i has de posar el cervell. I el cervell al final és a veure com les esquivo, com les passo per sota, les passo pel costat, sempre arrossant, òbviament, el punt aquell de il·legalitat, però bueno, això et permet avançar, i són aquests dos acords de govern. Eh? El primer, la plataforma d'inversió, per treure-li el deute a l'empresa de serveis energètics, i l'altre, que el propi govern accepti la priorització de la renovació energètica amb contractes de 12 anys. Això ho fa extensiu també a tots els ajuntaments, per tant a totes les administracions públiques, que puguin tirar endavant això. No? De fet, fixeu-vos que des que el ministre Nadal ha entrat al Ministeri, estem en desacord absolutament amb tot, menys amb una cosa, amb això. I de fet, l'únic que ha dit que té una mica de seny és que no pot ser que l'eficiència energètica computi com a deute públic. No? Bé, doncs sí, amb això sí que ja estem d'acord. No? El que passa és que ell, de moment, ha fet escarafalls, nosaltres estem buscant com esquivar-ho per tot arreu. I de moment sembla que ens en sortirem. I aquí he vist que entre els vostres socis hi ha Eneragen. Eneragen és l'Associació d'Agències d'Energia d'Espanya, que en aquests moments li caien en té la presidència, que justament aquest és un dels temes que més estem treballant, no? I ara la setmana vinent, que hi ha el Genera a Madrid, és la fira de l'energia, no sé quantes sessions anem a explicar-ho, a moltes, a les d'ANESE, a les de l'AMI, a totes, no? Dius, bueno, doncs a veure si així és els altres, bueno, que copiïn, escolta, copiar quan còpies de coses que estan ben fetes està bé, la qual a veure si ens en sortim una mica, no? Perquè de fet, quants anys fa que tots perseguim el model de serveis energètics i tampoc ens en sortim, no? Doncs bueno, dius, posem-hi eines, i si tampoc ens en sortim amb les eines, és que el problema és social
ja no és un problema ni de tecnologies, ni econòmic, ni d'eines, sinó que no tenim ganes de canviar res, no? Aquesta ara està per veure, si tindrem ganes de canviar alguna cosa o no, perquè les eines hi seran. Ja no tindrem excusa perquè ens entenguem. Heu de pensar que el Pla d'Eficiència Energètica de la Generalitat, que data del 2007 i va evolucionant, a veure, si sapiguéssiu els resultats, sí, a veure, si el 100% de les renovables del 2050 és un 10 i avui estem amb un 0,8, aquesta és la nostra puntuació, amb un examen tindríem un 0,8, en el cas del Pla d'Eficiència Energètica, si avui féssim l'examen tindríem un 0,6, ja ho he dit tot. I l'objectiu era el 2020, l'últim, per tant, feina en tenim una estona, però bueno, estem començant a habilitar les eines per fer-ho possible, no? Espero que això també us ajudi a vosaltres a identificar projectes, no? És a dir, a perseguir-nos perquè aquests projectes es posin damunt de la taula. Res, ara, Joaquim, em sembla que et toca intervenir. Et toca intervenir. Bé, en Joaquim, molt bé. Bé, moltes gràcies. El tema que presentaré és, que es titula, titulat Energia intel·ligent comarcal. No? Comentaré, doncs, i comentaré els tres termes. Per tant, parlarem de què entenem per intel·ligent, per què comarcal, i comentaré també l'associació PEIC que s'ha creat doncs, per fomentar, per impulsar aquesta idea. Bé, l'energia, aquí contemplem l'energia no només com els fotons que corren o els electrons que corren, sinó que és una tecnologia, és una economia, afecta al medi ambient i a la salut. Per tant, molt més ampli, que el que normalment no és el quilowatt, no és la caloria. La intel·ligència, hi ha infinites definicions d'intel·ligència, evidentment no hi entraré aquí perquè totes són de caràcter molt filosòfic i aquest, el que farem és buscar una interpretació pràctica, que és la cerca d'objectius que afavoreixin l'espècie i les comunitats. Em sembla que tothom pot estar d'acord amb això i que això doncs, ho deixa bastant clar, no en termes jurídics, sinó en termes pràctics. I la comarca doncs, no són comarques administratives, sinó que és un territori amb una certa homogeneïtat per poder-hi treballar fàcilment. El territori, doncs, analitzem una mica què és el territori. No? El territori doncs, pot ser de propietat privada, pot ser propietat pública, senyorial o reial, com per exemple la Gran Bretanya, que la major part encara és de Her Majesty the Queen. No? Cosa molt sorprenent. El territori es pot concebre com un espai per viure i per obtenir el precís, o per fer activitats diverses, des de la subsistència, explotació de recursos, instal·lacions, urbanisme, lleure, un munt de coses. Bé, doncs l'energia intel·ligent comarcal seria l'agregació de l'energia, la intel·ligència i de comarcal. Entraré una mica en detall d'això. Bé, per què comarcal? Doncs es parla molt que les ciutats són el futur. Bé, fantàstic, no? Però clar, i l'aigua d'on vindrà? I els aliments d'on vindran? I l'energia d'on vindran? Doncs per un dron, aviam, potser connecta amb el cel i podran... Gràcies per avisar. Gràcies. Gràcies. Bé, això per una banda. Per l'altra, la superfície urbana de Catalunya és el 0,7% del territori. No? Llavors, la resta del territori, què passa? Bé, les importacions d'energia poden continuar, és a dir, hi ha un aspecte molt important de dependència en molts aspectes, la balança de pagaments, a l'entrada ho parlàvem, no? No és el mateix pagar 10 euros entre nosaltres que pagar 10 euros que volen, no? Que desapareixen. Hi ha totes les normatives de la Unió Europea que estan fomentant doncs, aquesta independència. Bé, i d'aspecte de la gestió del territori de Catalunya, doncs podem fer-ho a nivell de Catalunya, que és un, 4 demarcacions, 948 municipis o 49 comarques. Està molt clar doncs, què vol dir tot això, no? I 49 comarques és un nombre adequat doncs, per poder-ho controlar amb un detall molt superior a les 4 demarcacions i amb una agregació molt superior als 948 municipis. Bé, un altre criteri. Doncs els estats tenen una quantitat molt important i forta d'institucions i organismes de suport.
de molt tipus. Les regions també, les comarques només tenen algunes, els consells comarcals que funcionen, bueno, algunes molt bé, altres no sé quin títol posar-li. Els municipis tenen diputacions, el Council of European Municipalities and Regions i la ciutat el mateix. Per tant, les comarques és un ens que està desprotegit, no té cap institució ni cap reconeixement important. Passem ara a energia intel·ligent. No? M'he dedicat a buscar qualificacions significatives d'intel·ligència. No són totes, encara n'hi ha més que aquestes. No? Quan n'hi ha tantes vol dir que malament, malament. És a dir, no sabem què és la intel·ligència i anem posant doncs, pòsters o qualificatius aquí. No? Bé, he pensat una mica més tot això i dic, aviam, la intel·ligència, pensant que és una facultat de seleccionar alternatives més convenients per resoldre problemes, s'ha aplicat massa poc en l'àmbit de l'energia, a partir de l'ús generalitzat dels combustibles fòssils. A partir d'aquí, bueno, què va passar amb el carbó? El carbó no es va introduir per millorar la qualitat de vida dels ciutadans, sinó per substituir la mà d'obra de les fàbriques. El petroli, per exemple, per impulsar els vaixells de la Marina del Regne Unit, que tenia carbó però va passar el petroli, es va fer per augmentar la velocitat dels vaixells de guerra. L'ús de la fissió nuclear en reactors de centrals electronuclears es va generalitzar per reduir les despeses de la carrera armamentística nuclear. L'energia de la Segona Guerra Mundial va ser essencial per la guerra. A partir d'aquí, doncs, França, el Regne Unit i Itàlia van nacionalitzar el sector del gas i de l'electricitat. Una economia de mercat, resulta que aquests nacionalitzen això. Llavors, on té la intel·ligència energètica en tot això que he comentat? Podríem posar molts més, no? Però amb això ja n'hi ha prou. Sens dubte, la intel·ligència militar i l'economia capitalista han mantingut una posició dominant en la implantació moderna de l'energia a mesura que s'introduïa a les societats. I així com els aliments eren per alimentar els humans i ara són per alimentar els beneficis dels grans multinacionals, l'energia que s'havia utilitzat per millorar les condicions de vida humana ara té per objectiu prioritzar, prioritari millorar els beneficis de les grans corporacions. Si mirem les emissions de gasos tòxics d'efecte hivernacle causants de la pluja àcida, així com d'accidents nuclears, han acabat deixant fora de joc les fonts fòssils i nuclears. Molts dels sistemes polítics, jurídics, tècnics de l'energia estan quedant tan obsolets com la màquina de vapor. Mentre els sistemes energètics majoritaris fins ara estan intentant allargar l'agonia a base d'anar tapant forats i d'introduir intel·ligència basada en l'electrònica digital. Torno al gran nombre de termes que intenten fer comprendre què és l'energia intel·ligent o la intel·ligent energy, que això sembla que és més important, més convincent, perquè no s'acaba d'entendre, són una evidència que no van al moll de l'os i, per tant, que no són prou útils. Llavors, a partir d'aquí, he pensat d'intentar buscar una mica més què podem pensar com a intel·ligència. I comencem el que no és. Intel·ligència no és smart. Intel·ligència no vol dir que sigui ètic. Segons Pompeu Fabra, doncs, intel·ligència diu que és la facultat d'entendre o de conèixer la capacitat de saber o aprendre. Bé, a partir d'aquí, per altres, la facultat és de seleccionar les alternatives més convenients per resoldre un problema. I aquí ens preguntem, les persones adultes tenen prou intel·ligència per entendre o saber el que és l'energia? Em sembla que pocs passarien a l'aprovat d'aquí, no? Aquí potser encara més. No, no, aquí no, aquí no. Estem, no, perdoneu, no anava. Aquí, de notable cap amunt, Gràcies per la precisió. No? Bé, si entrem ara una mica a la intel·ligent energy, que és el que trobes més per la literatura, doncs principalment s'aplica en l'aspecte de l'energia a infraestructures i tecnologies i marginalment als objectius de les actuacions. Això sembla que no... Les tecnologies què busca? Doncs que siguin més econòmiques, segures, eficients, versàtils, netes, bueno, molt bé. Xarxes intel·ligents, fantàstic. Controls intel·ligents, magnífic. Comunicacions tipus internet, va bé. Ara, si mirem els objectius, que aquí ja no se'n parla tant, que seria facilitar un major grau d'integració entre totes les formes d'energia, augmentar l'eficiència, la fiabilitat, la seguretat, reduir el consum d'energia, reduir les emissions, això ja
com que no és energia, doncs actuacions, doncs emprar les filosofies, els conceptes i les tecnologies d'internet, que són molt diferents de les de la xarxa elèctrica, construir un futur energètic més verd i més segur i utilitzar els estalvis per amortitzar les inversions, cosa que aquí s'ha comentat més d'una vegada, que sembla molt lògic, però això, diguem, no se'n parla massa. Bé, exemples d'intel·ligència energètica. Tenim una central de Cabdella que té més de 100 anys. Bueno, l'electricitat fotovoltaica, muntes una cosa estàtica, arriba el sol i surt electrons. Això sí que per mi és intel·ligència, no? Edificis de consum quasi zero, els NZs d'abans, no? Doncs fer un edifici que no necessiti consum, especialment en edificis de protecció social, no? En lloc de pagar-li la factura que no pot pagar, doncs que vagi en un edifici que no hagi de consumir energia i està resolt el problema. Quina és la intel·ligència econòmica? Fukushima. A Fukushima què va passar? Hi havia un turonet allí i anaven a posar una sèrie de reactors nuclears i a baix el mar per refrigerar. I llavors, agafar l'aigua del mar i pujar aquest turonet era molt car. Solució, reixem el turonet i la posem a nivell del mar. Fantàstic, a partir d'aquí ve un tsunami i s'ho carrega tot. Si hagués estat a dalt del turonet no hauria passat res. La moratòria nuclear. Arriba un moment que la nuclear és el futur, s'endeuten la tira i llavors resulta que les empreses elèctriques doncs, estan a la punta de tancar totes. I llavors se'ls ocorreix fer el mateix que el Castor, una moratòria nuclear. És a dir, quantes poden entrar? Aquestes. Tota la resta, incloent l'amonis, importantíssim, no entren. I per tant, què farem? Ho posarem a la factura de la llum i durant molts anys anirem pagant això. De tota la llum, tant si consumeixes nuclear com si no. I l'altra, l'assignació marginalista, el preu del quilowatt-hora. Bueno, això són els economistes, alguns economistes poden defensar això, però des del punt de vista del que jo entenc com a intel·ligència econòmica, doncs no. Bé, un exemple doncs, de coses que surten pel diari, en aquest cas del Miquel Puig, que diu el turisme massiu, perdreu un momentet que m'enganxo un aquí, que ho llegiré millor, practicat a la costa ha fet milionaris, però no ha deixat prosperitat. Fantàstic. Fa molt temps que parlem de la maledicció de les matèries primeres, preferint-nos al fet que els països més ben dotats acostumen a patir molta pobresa. Això és ben conegut. No és cap problema de les matèries primeres, òbviament, sinó de com han sigut gestionades. Tornarem aquí perquè això és molt important. Bé, la meva conclusió és que l'energia actual no és intel·ligent. Bé, i per què? Doncs perquè els sistemes energètics són complexes i, per tant, per dissenyar i gestionar sistemes complexes, cal conèixer-los bé, conèixer bé els components del sistema, la seva dinàmica, els riscos, els impactes, etc. I els actuals sistemes energètics són sistemes molt complexes, la comprensió dels quals precisa complementarietat de diverses disciplines i visions, el que fa impossible que, diguem, la persona comú del carrer doncs acabi de poder entendre el sistema energètic. Sí, la placa fotovoltaica que connecta i que amb el sol li surt alguna cosa. Bé, quan l'objectiu és optimitzar un component, doncs necessitem molta especialització, eh? Buscar doncs, tots els aspectes doncs, perquè allò que acabi sent una cosa òptima, molt concreta, amb un ambient molt determinat. I el resultat és veure si allò no funciona. El que passa és que això està dintre d'un entorn, de l'entorn inicial que s'havia dissenyat. Com canvia aquest entorn inicial, aquest objecte pot quedar totalment obsolet o no servir per res. Si l'objecte és garantir una continuïtat d'un servei, llavors cal diversificació del tècnic que sap dissenyar això i moltes altres coses. I en aquí sobreviu els canvis. Quan hi ha canvis d'entorn, doncs sobreviu. Per tant, és molt diferent optimitzar un component que garantir la continuïtat d'un sistema. I aquí poso uns exemples d'intel·ligència. Sí, pertorbar la composició de l'atmosfera doncs, fins al punt de modificar el clima climàtic és intel·ligent, cremar recursos fòssils, ja podeu llegir-ho aquí, que circulin vehicles de tot terreny pel centre de les ciutats, pagar el transport de l'electricitat a les poblacions que estan sota de les línies elèctriques i prop de les centrals elèctriques, els residus radioactius, etc. No? O els habitatges que hi viu gent que en situacions insalubres dintre de la Unió Europea. Bé,
Aviam, si pensem en sistemes energètics, diguem, no són només les fonts, sinó que també és la tecnologia. I ara faré un breu encís de la tecnologia. La qüestió no és si carbó sí o no, sinó com s'utilitza. Bueno, però aquest com depèn de qui l'utilitza i de quina tecnologia s'utilitza, de les dues coses. I aquí hi ha tecnologies convivencials, per utilitzar un terme que s'ha utilitzat quan jo era bastant més jove, i n'hi ha d'autoritàries. I t'explicaré què vol dir això. Les autoritàries impliquen un gran poder per poder-les emprar. Si no tens poder, aquestes no funcionen. Ja es podeu imaginar quines són aquestes. I les convivencials són que tothom té la capacitat per poder-les emprar. Per tant, hi ha una diferència tecnològica important perquè forma part, diguem, del com s'utilitzaran o de com es poden utilitzar. Les autoritàries només poden ser ben emprades amb sistemes molt democràtics i participatius. Per exemple, casos de Dinamarca, casos de Noruega. Noruega té pous de petroli, però té un sistema de com inverteix aquests ingressos d'una forma molt diferent a molts altres països. I Dinamarca, doncs, fa les coses de manera molt més democràtica. Les tecnologies convivencials poden ser mal emprades autoritàriament també, però les autoritàries són molt més difícils perquè necessites que hi hagi sistemes democràtics i participatius molt importants, i les altres són més difícils que siguin emprades autoritàriament. Per tant, les renovables són convivencials i les fòssils i nuclears són autoritàries. Qual no vol dir que, insisteixo, que totes les renovables es puguin fer bé ni que totes les autoritàries no es puguin fer bé. Però la probabilitat és molt diferent unes i de les altres. I com que en un moment ens movem per probabilitats, doncs ja sabem què és el que hem de fer. Per tant, la qüestió, tornant una mica a l'inici, no és només de les fonts, sinó de que, com s'utilitzin. No? I per tant, que hem de ser molt acurats de com introduïm les renovables i de, diguem, amb quin ritme hauríem d'anar deixant de banda les fòssils, doncs, perquè algunes fòssils poden estar, doncs, molt millor gestionades que no pas les altres. Bé, torno una mica en el títol de per què s'ha de parlar de l'energia intel·ligent, doncs perquè, doncs, hi ha molts conflictes territorials, això afecta l'ordenació del territori, té impactes econòmics molt importants, positius i negatius, sobre el teixit i les activitats econòmiques, impactes ambientals, dependència, empoderament urbà, etc. No? Per exemple, conflictes territorials, les apagades reiterades, sobretot a Girona. No? Unes que va haver-hi no recentment, sinó anteriorment, per nevades d'aquestes humides, doncs, que va tombar moltes línies elèctriques, doncs el conseller de torn que hi havia en aquells moments va dir que, com que això era un fenomen que tenia un període de retorn de 50 anys, doncs no calia canviar res, doncs tornar-les a fer igual, perquè fins al cap de 50 anys no tornarien a passar. Vale. Intel·ligència no aprova. Estacions de servei urbans. Bé, doncs, això és una fotografia d'una estació de servei tocant a un pati d'una escola. Val. Tots els fums que surten d'aquí, doncs fantàstic, perquè aquí no. Val. Intel·ligència negativa. La qüestió d'abocadors i incineradores, tots els conflictes territorials que genera tot això. L'AMAT, no cal que la comenti. El Càstor, no cal que el comenti. Impactes econòmics, centrals hidroelèctriques de l'Europa, el Pirineu, bé, han produït impactes molt positius i impactes també negatius. No entrem en la història. Central de carbó de Cercs, doncs, va tancar perquè ja no era rendible. Veurem alguns aspectes d'això. Les nuclears, doncs, els impactes econòmics que van sortir ahir, doncs, és cert que en algun espai molt reduït del territori que ha produït impactes econòmics molt, a curt termini, molt positius, però, per exemple, el que jo he comentat més d'una vegada aquí, el radi d'afectació de la central, que són 30 quilòmetres de radi, això és tot un territori que està afectat, que hi pots fer segons quines coses i que no altres, que has de posar una sèrie de carreteres i altres coses, i aquests costos, doncs, no es tenen en compte. I el mateix, doncs, els impactes econòmics dels parcs eòlics i fotovoltaica, doncs, que també són molt importants.
Bé, sobre el teixit i les activitats econòmiques, doncs pot haver-hi una manca o un dèficit de subministrament necessari i per tant vol dir que hi ha una sèrie d'activitats que no aniran allí doncs, perquè no hi ha una qualitat d'energia adequada, pot haver una concentració absurda d'instal·lacions o una reglamentació excessivament genèrica doncs, que ho fa tot molt difícil. Dependència econòmica, tecnològica i energètica, tot això. Impactes ambientals no els tocaré. Els impactes de paisatge, hi ha una cosa curiosa. Aquesta central, que són les tèrmiques del Besòs, quan es van muntar, i va crear molt de crítica perquè afectava la skyline de Barcelona. I això és una cosa intocable. Cap d'un temps doncs, s'està demanant localment que no es tirin a terra. Val. Això el que vull dir és que aquesta qüestió de paisatge, doncs, que és molt important, però compte perquè pot portar moltes contradiccions. Avui no, però demà passat sí. Llavors, vigilem molt el que fem i el que estem impedint de fer. Empoderament ciutadà. Bé, es parla una mica de les qüestions d'unitats. Bé, si hem de comprendre l'energia, doncs hem de comprendre les seves unitats, que són moltes, calories, joules, quilowatts, quilowatts-hora, litres, quilos, lúmens... Lúmens, ara quan anem a comprar una bombeta, està parlant de lúmens, no? Llavors, hem de ser capaços de poder analitzar això, no? Quilòmetres per hora, això ho sap tothom, no? Però megajoules pel metre quadrat, ja, això us dic què és, no? Els riscos de l'energia, saber utilitzar l'energia, saber contractar energia, ui, que complicat que és això, Vale, però això t'afecta la butxaca i moltes altres coses, no? Saber produir l'energia, saber comercialitzar l'energia, i participar en la política energètica. Ens has posat molt complicat, I abans truquen i ens ocupem de tot, i ara m'ho estàs posant tot això, no? Potser no em surt de compte. En què s'ha de fomentar l'energia intel·ligent? Doncs l'ús sostenible de recursos naturals i fer-ho d'una manera que permeti garantir viure, com a mínim, segons la Declaració Universal dels Drets Humans, a totes les poblacions i en els objectius del mil·lenni de les Nacions Unides. Per què poso això? Doncs perquè això és indubtable. Ningú pot dir que no, i això ja dona un recorregut bastant important. Com s'aplica el concepte d'intel·ligència a les smart cities? Doncs aquí, això també ha sortit publicat a La Vanguardia, per tant vol dir que ja és de coneixement públic, doncs que no és un concepte tecnològic, sinó un repte polític. La societat, les ciutats, van cap a l'empoderament ciutadà. Estan parlant de més saludables, més equitatius, inclusius, resilients, un instrument que fomenti la intel·ligència individual i col·lectiva. Això ja està publicat a La Vanguardia, Vull dir que ja és indiscutible això. Aquí no m'entendrem això perquè són detallets de conceptes i aplicacions del que és intel·ligència energètica, podem fer una llista molt gran, però ja està publicada, ja ho trobareu aquí, no cal insistir. Comarcal. Per què? Doncs perquè l'energia que ha de provenir del territori, no d'importacions, i que ha de formar part de l'ordenació del territori. I comarcal, doncs, pel que he comentat abans, Catalunya és una unitat massa complexa i que cal reconèixer els recursos, els potencials i els valors locals. Uns valoraran molt un paisatge, els altres valoraran molt doncs, altres coses. L'energia com a factor d'equilibri del territori, això importantíssim. I que sigui fruit d'intercanvis equitatius i pactats, importantíssim. Avui, què passa? Doncs a dalt tenim doncs, els cercs, que fa la pluja àcida es va carregar els boscos que hi havia per allà al voltant, el que passa és que estaven molt amunt i la gent no els veia, i ja està. Vandellós 1, doncs, que té aquests residus, doncs, que hi estarà uns quants anyats per allà, però el destí, que en principi sembla que tot seria molt net, doncs la serra de Collserola doncs, està travessada per una sèrie de línies i que, com que en té poques, doncs aviat li posaran un amat extra. I en el futur, doncs, origen i destí doncs, serà el mateix doncs, amb les plaques fotovoltaiques que tenim a dalt o coses equivalents amb aquestes. Per tant, absolutament diferent. No? Bé, Catalunya diversa, ja han sortit uns quants mapes, no cal insistir, vull dir, tenim la sort, per una banda, que és molt diversa, això vol dir que podem gaudir de muntanya, platja, interior, etc. Tema de generació distribuïda. Val, tothom per generació distribuïda. Doncs entrem amb la revista de territori de l'Escot d'aquí, parcs eòlics existents. Doncs on són i quina potència tenen instal·lada? Doncs mira, de 2,6
a 49,5 megawatts. 49,5 perquè hi havia un límit al 50 que canviaves de categoria i per tant es quedava 49,5. Molt bé. Posant per exemple Rialp, no és la presa construïda per generar més electricitat, sinó que l'electricitat és una espècie de subproducte. Però és igual, 7 megawatts. Aviam, 7 megawatts amb una presa que ocupa la tira de territori i aquí un parc que ocupa molt menys, 50 megawatts. Vale, on està la distribució aquí? Si ho fem segons els consums, les tres xemeneies de Barcelona doncs, eren 1.000 megawatts. Bé, diguem, era distribuït perquè estava dintre de Barcelona, bueno, entre Barcelona i Sant Adrià, diguem, el barcelonès. Si anàvem a Cubelles, doncs una mica més que el territori, 500 megawatts. Bé, i l'altre doncs, és que el pots posar a casa per un quilowatt elèctric, tens allí cogeneració. És a dir, on està la distribució? Els 1.000 megawatts o el quilowatt? Si comptem la casa, doncs un quilowatt, si comptem ciutats, aquí. Per tant, cal afinar molt quan parlem d'energia distribuïda, de generació distribuïda, etc. I cal afinar molt més. I diguem, ara no, ja hem superat aquests termes de participació, de distribució i tot això. Ara anem a veure, a detallar això, a analitzar-ho, a veure com ho podem fer-ho i ben fet. Els recursos, el mateix. Ja està. A mi m'agrada aquest, aquest mapa d'aquí de demanda, que és la demanda, diguem, de mobilitat urbana aquí, que coincideix bastant amb l'aspecte aquest de comarcal. No? Hi ha una sèrie de punts doncs, que tenen una certa centralitat. Que les comarques, doncs, evidentment, s'havien fet per el que deia de mercat, diguem, el típic, no? On la gent no va al mercat, doncs allà és la capital de comarca. No? Altres són els administratius i altres punts naturals, doncs, de parcs naturals, conques fluvials, etc. Hi ha casos atípics, per exemple, la Garrotxa és una comarca i té l'Alta i la Baixa. Llívia resulta que està fora de l'Estat. Després hi ha comarques que han sortit noves. L'Alta Ribagorça, que teòricament seria una, però resulta que hi ha una frontera per allà al mig molt estranya, que és l'Alta Ribagorça catalana i l'aragonesa. Vull dir, per tant, passem d'aquests criteris i anem a coses més pràctiques. Com analitzarem l'energia comarcal? Doncs aplicar les directives de la Unió Europea, evidentment, reduir consums, emissions, dependència, avaluar fluxos intercomarcals, per exemple, l'aspecte d'economia entre comarques, això doncs la Facultat d'Econòmica es pot estudiar-ho, o també d'energia, en termes de joules, doncs també entre comarques, no? I això aviam si hi ha alguna facultat energètica doncs, que ho faci. I cal considerar que energia emprada en el que es comercialitza. Clar, és molt fàcil dir que Barcelona doncs, importa molta energia, sí, és veritat, pot resulta que, i si no el barcelonès, diem, la regió 1, doncs exporta ferro i exporta automòbils i exporta molta més cosa. I llavors, com no comptem l'energia que s'ha necessitat per fer això, vull dir que cal comptar no només l'energia, sinó els productes que s'importen i que s'exporten entre comarques. Això complica, però pot donar més justícia entre aquest, i equilibri entre aquestes comarques. No? Per exemple, aquí també uns serveis. No? Vale, posem l'energia que es gasta a les pistes d'esquí, es comptabilitza en una comarca, però resulta que els que hi van majoritàriament són de Barcelona. I l'altre que doncs, produeix coure, doncs resulta que després el consumirem aquí. És a dir, tot això s'ha d'equilibrar perquè si no estem parlant de formes absurdes. Un altre aspecte molt important és que no és el mateix 860 quilocalories que un quilowatt hora. Diuen, home, doncs sí, bueno, però això he posat el subtítol de tèrmic i elèctric. No? Per tant, no comptem doncs, peres amb pedres, encara que el pes sigui el mateix. Per tant, una cosa és llenya i l'altra és l'electricitat. I per tant, no poden, és el mateix equivalent energètic, però no el que utilitzem. Aquesta entitat que hem creat és una associació per impulsar i facilitar l'implantació intel·ligent d'energia d'escala comarcal, empoderar les comarques, democratitzar l'energia i posicionar Catalunya a l'entorn europeu internacional. Aquí hem creat un model base que va des de les fonts fins a les utilitzacions. Totes les, diguem, les tecnologies disponibles actualment que permeten passar d'una a l'altra, que com veieu són moltes. Aquí també hem analitzat diguem, factors amb molts components, que no hi entraré, per tant vol dir que permet una anàlisi molt detallada. Els socis doncs, tindran una relació, tenen una relació bidireccional amb l'associació. Primera, què aporten els socis a l'associació?
i què esperen rebre. És a dir, no només reben, sinó que i no només una, pagues una quota i reps, no. Tu has de portar alguna cosa, coneixement, productes, projectes, i que sigui una relació cooperativa d'economia col·laborativa. I què farem? Doncs identificar activitats, projectes, actors, establir un model tecnològic i de negoci adequat i supervisar el desenvolupament de projectes. No desenvoluparem projectes, sinó que facilitarem que es facin projectes i que es facin projectes dintre d'aquest esquema, que hem mostrat abans, de manera que permeti l'ampliació a altres coses. Moltes vegades es fan projectes molt tancats que, oh, si ho haguéssim sabut, ho hauríem pogut posar aquí, un bypass, i hauríem pogut connectar amb allò. Doncs mira, el farem al començament perquè si el demà vols fer-ho, ho puguis fer-ho fàcilment, que avui et costarà 4 rals i un altre dia et costaria doncs 4 duros. Aquí hi ha exemples, per exemple, de càrrega de bateries, doncs que hi ha una sèrie d'opcions. Si volem calor, hi ha una sèrie d'opcions. No vol dir que el primer dia s'hagi de fer tot, però sí que s'hagi de tenir en compte de deixar aquest bypass, aquesta aixeta o aquest espai, o situar-se en un lloc adequat per poder fer tot això. L'associació portarà coneixement, suport, extrapolació a altres comarques i implantació progressiva mantenint l'estructura, que és el que deia, no? Conclusions. L'època smart pot no ser intel·ligent. Una cosa és smart, l'altra és intel·ligent. Cal aclarir el significatiu d'intel·ligent. Les ciutats dependran cada vegada més del territori. Dieu, home, quin invent, no? Val, però em sembla que és important que aparegui a les conclusions. I les comarques són unitats territorials molt adequades per assolir els objectius de la Unió Europea, energètics, socioeconòmics i ambientals. I els intercanvis entre l'entorn urbà i rural s'han d'enfortir i s'han de pactar, i és urgent l'empoderament comarcal. I aquí, deixeu-me acabar, diguem, amb unes imatges que m'agraden molt. Doncs hi ha dues maneres d'actuar a la vida. Una és seguir una traça, una mica pendent cap avall, es fa molt fàcil, diguem, perds la vista que tens des de dalt i perds la vista que venen uns núvols al darrere que potser et complicaran la vida. I l'altra és a dir, home, doncs anem a veure una vista diferent de tot el que hi ha aquí, des de dalt, i llavors tindrem una visió panoràmica i decidirem a quins altres pics volem anar, què és el que volem fer, i tindrem una altra perspectiva. Bé, diguem, aquest que està pujant no sóc jo, encara que hagi posat el nom aquí sota, I això, ni de jove vaig fer això, no? I amb aquí ja acabo, Moltes gràcies. Gràcies, Joaquim. Jo crec que que està bé, clarament entenedor. I ara no estava recordant la paraula, perquè hi ha una altra paraula que no és smart ni és clever, que també vol dir intel·ligent, que és wise, em sembla, que vol dir l'intel·ligent de veritat, perquè tot l'altre és el savi, exacte. Que aquí hi hauria la diferència entre totes elles. Jo, a veure, fem unes reflexions al que comentaves. No? Començo pel final, les dues imatges. No? Probablement la imatge de... La primera és la grisa, És allò, el que no es mulla mai, va fent i no té mai cap perill, perquè no hi ha perill. Aquí hi ha perill. El perill sovint és... perquè ens permeti tirar endavant ens ha de fer decidir coses. I a vegades... Prioritzar una vol dir descartar l'altra, i això ho hem d'aprendre. És a dir, quan agafem un camí hem de decidir quin agafem. No pot ser mirar-nos els dos camins un munt d'hores. Sí, però si hem de transformar el món n'haurem d'agafar tots bastant el mateix. Llavors, aquestes dues imatges... Després, tu comentaves, has començat, jo una part, potser al principi no hi estic del tot d'acord, tot i que aquests són els que van pagar la festa i efectivament aquí sí ja estaríem d'acord. Quan has dit que el carbó per què es produeix? Doncs perquè necessitem fer una economia molt més productiva, la indústria que generi molts més productes amb menys costos, implica llocs de treball, evidentment. Després el tema de les guerres, que també evidentment ha fet un altre salt en l'energia, no només en l'energia, en la carrera espacial, va anar molt associada amb això, i després mira què ens passa amb l'espai, que estem al mateix lloc que hi érem el 69, no? Però el cert és que hi ha altres coses que han transformat, jo ho he comentat. Una cosa és que la carrera militar va pagar molta tecnologia energètica, l'altra és que grans industrials, que van ser els que van portar el carbó, també van pagar aquesta part, però tot això també va ser possible per una altra cosa, perquè hi havia transformacions socials. I aquestes transformacions socials
anaven, jo els, per això començo amb el meu primer discurs del principi, molt lligats a coses que entenem tots, la salut. La salut l'entenem tots. I abans he començat les imatges aquelles de les pel·lícules de la Mary Poppins, els que tots plens de fum negre, xamanees, cremant carbó a casa, les femtes dels cavalls pel carrer, això era salut, tot això. I llavors, quan la gent és conscient d'un tema de salut, es produeix una transformació social que fa que aquells que pagaran la festa les coses canviïn. I ara estem en una d'aquestes transformacions socials, claríssim, i ho veureu amb el tema de l'automoció. Fa 6 anys enrere, el dièsel era el millor que hi havia hagut i per haver subvencionat, aquí continua estant subvencionat, per cert, per davant, per darrere, pel costat, per dalt, per baix, subvencionat absolutament per tot arreu el dièsel. Oh, perquè emet menys emissions de CO2. Resulta que el dièsel és una fracció de la destil·lació del petroli molt bruta, no cal ser gaire clever per intel·ligir-ho, només cal haver estudiat química, per saber que és una fracció de la destil·lació del petroli molt bruta, és una part pesada. I això ens ho posàvem a cremar al mig del carrer. Esclar, i perdoneu, n'érem uns quants que feia temps que insistíem que estem cremant el pitjor que es pot cremar al mig de la ciutat i ho estem subvencionant per tot arreu. Fins que no hi ha hagut declaracions d'episodis de contaminació i el ciutadà ha començat a entendre que això anava lligat amb el dièsel i ens hi ha ajudat molt, per cert, tot el tema del Dieselgate, no hi haurà canvi. Llavors, gràcies a tot això i que teníem una tecnologia que no acabava d'arrencar, bateria, vehicle elèctric, ens posa davant de la taula 2 camins, ens els posa. Una, continuem invertint neteja en fums del dièsel o, escolta, invertim ja en el canvi de tecnologia. Escolta, això que sembla tan evident, si llegiu els reculls de premsa veureu que no ho estan, encara hi ha qui està emperrat en continuar netejant els fums de la combustió del dièsel en lloc de canviar la tecnologia. Aquí és quan haurem de decidir allò que deia. Hi ha 2 camins, triar-ne un vol dir descartar l'altre. Tot no hi cap. És així, a vegades cal... Per tant, no avançarem si no triem camins. Per tant, aquí, quan la salut està al davant, canvien coses, perquè hi ha transformació social. I és veritat, necessitem que ho pagui. Aquí ho van pagar els militars, després ho van pagar, insisteixo, els industrials que van tirar endavant la revolució industrial, i ara qui ho ha de pagar, per això ho he dit, això ho ha de pagar el sector de l'automoció, és qui ha de pagar aquest avanç. No? Per tant, aquestes coses passen, i la transformació social l'estem veient, i ha passat, insisteixo, en els darrers 5 anys, i no són els gasos d'efecte climàtic, els tenim molt lluny, i sembla que no vam nosaltres, són els que respirem, que aquests els tenim molt a prop i sí que vam nosaltres, no? Els que ens faran fer aquest canvi. Després comentaves, que m'agrada molt això, el de les tecnologies autoritàries i les convivencials. Bueno, gairebé serien les semblants, les autoritàries a les centralitzades, no? Tindrien una certa relació, no? I les convivencials a les distribuïdes. I deies allò, no?, del de fer-ho fàcil, que deien, escolti, li fem molt fàcil, et trucaven i deien, et venim i et posem, jo què sé, el gas, et posem l'electricitat, el que sigui, no?, i t'ho feien fàcil. I en canvi has posat aquí llistat de coses que haurem de saber. Dius, ostres, perdoneu, sabeu què passa? És que la transformació no la farem si no també és fàcil. Si no és fàcil, tot allò no ens ho sabrem. I és molt més fàcil l'energia que ve ara que la que tenim. És molt més senzill, allò que deies, el tenir la placa, tenir la connexió, tenir a sota el cotxe que carrega, que tot aquest muntatge que tenim aquí, no? El que passa és que necessitem que sigui fàcil. Fixeu-vos que ara és molt més senzill, molt més senzill, molt més senzill fer arribar el gas a la cuina de casa teva, és a dir, si m'estic fent un pis, necessito que m'hi arribi el gas, quan te truques a l'instal·lador, ell s'encarrega de tot. O sigui, estem manipulant una cosa que té un cert perill, que, bueno, és facilíssim, una trucada. Vols fer una placa fotovoltaica a casa teva? Mare de Déu Santíssima. Com a mínim 7 o 8 autoritzacions diferents, amb un munt d'administracions que intervenen pel mig que no saben ni com fer-ho, amb un munt d'instal·ladors que cadascun té el seu. Que les companyies distribuïdores no és que no vulguin, és que cada persona que treballa dintre d'aquella companyia distribuïdora té el seu propi criteri. Impossible. Però, òbviament, és molt més fàcil una placa fotovoltaica que portar el gas a la cuina. És molt més senzill. Però aquesta és la realitat. Per tant, haurem de fer senzill l'autoconsum, perquè si és així de complicat, i no és un tema d'impostos, però jo estic disposada a pagar un impost, encara que sigui, per dir, escolti, jo m'ho faig encara que sigui pagant, és que no puc ni pagant, i no perquè estigui prohibit, que no ho està, sinó perquè és complicadíssim. Bueno, aquests són els canvis que haurem d'anar fent, perquè si en un costat tinc el model convencional fàcil i a l'altre el nou molt millor i tot el que tu vulguis, però difícil, no ho farem.
Per tant, el repte de tots els que estem aquí és fer les coses molt fàcils, no? Ja s'ha acabat també comentant lo de l'ordenació del territori i la importància de que l'energia formi part de l'ordenació del territori. Fixeu-vos que les coses són cícliques. Abans ho comentàvem a fora, nosaltres dos amb el secretari d'Economia, no? Que en el primer planejament territorial de la metropolità que es va fer a Catalunya, diguem-ne seriós, que estava dirigit per l'enginyer de camins l'Albert Serratosa, que ens va deixar ara fa un any aproximadament, allà es parlava d'energia i se'n parlava molt d'energia i ja deia per on havien d'anar els fluxes i ja tenia aquesta visió, una visió que es va redactar fa gairebé uns 30 anys i ara ens l'hem oblidat i recordeu que tenim en aquests moments una llei del territori que volta, que no en parla gaire d'energia, i dius, ostres, nois, què està passant, no? Per tant, no perdem oportunitats, no? I a vegades allò dius, com que tenim una llei del canvi climàtic, ja no cal que la llei del territori parli d'energia. No, no, perdoneu, Les coses cal tocar de peus a terra, no? Per tant, tot això són camins d'aquests que hem de triar, i has posat moltes frases, la que he dit jo, de que a vegades per tirar endavant cal dir, tu sí, tu no. Aquesta sortia en els 14 propòsits d'inicis d'any d'en Capdevila, del diari Ara. No? I vaig dir, aquesta és veritat, no? No tires endavant si no prioritzes i descartes. Per tant, és una mica aquesta foto última, que prioritzar és tan complicat com estar penjat d'una paret vertical. I no descartar res és el camí d'anar-ne fent, el camí gris, el camí sense riscos, riscos a curt termini. Perillosíssim a llarg termini, no? Però aquí estem plantejant-nos un futur, per tant hem de pensar en el llarg termini. Jo no sé si anem una mica bé de temps, perquè és clar, com que ens ha faltat un ponent, tu qui manes, jo... Fem la pausa. Fem la pausa.